Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per venir, per estar aquí aquesta tarda de juliol. Hem començat a costar fer actes en aquestes dates, però us agraeix moltíssim l'assistència. Agraïm també a la Diputació de Tarragona i també al Museu d'Art Modern per també haver cedit la sala per fer aquest acte. Em presento, per si no em conegueu, soc en Xavier del Clos Avió, soc investigador postdoctoral al Departament de Geografia de la Rovira i Virgili. I doncs, començar dient que em fa molt content estar avui aquí per presentar aquest llibre que teniu aquí en pantalla, La bicicleta al camp, diagnosi i reptes per una mobilitat metropolitana, saludable i sostenible. Aquest és un llibre que hem coordinat amb en Josep Maria Soler, que el teniu allà al final, del Centre de Recerca Urbana del Camp, escrit a l'Escola d'Arquitectura de Reus. I és un llibre que deriva d'un projecte de recerca, un projecte de recerca que vam estar desenvolupant sobretot a la segona meitat de l'any passat i que al final, a principis d'aquest any 23, doncs hem acabat de rematar i que ha culminat en aquest llibre que avui us presentem. Cal dir que aquest projecte de recerca, en què es basa el llibre, és un projecte que està finançat en el conveni marc que existeix entre la Diputació de Tarragona i la Universitat de Rovira i Virgili per finançar precisament doncs, projectes de recerca que tinguin una component doncs, aplicada, fàcilment aplicable, territorialitzada, com és el cas de que avui ens ocupa. Per tant, també aprofito doncs, per agrair a la Diputació doncs, el suport per realitzar aquest projecte de recerca i també agrair doncs, a tots els companys i companyes que han participat, perquè això, evidentment, és un esforç col·lectiu. Gran part de l'equip està avui aquí, entre els que estem avui a la taula, el Marc, el Miquel, la Irina, la Maria, també per aquí a la sala hi ha també companys dels diferents grups de recerca de la URB que han participat en el llibre i en el projecte. Per tant, també aprofito doncs, a agrair a tots i totes doncs, els esforços que s'han fet per desenvolupar això. De què tracta aquest llibre? Com us deia, ve d'aquest projecte de recerca que tenia per títol Infraestructura i ús de la bicicleta del Camp de Tarragona, estat actual i reptes per una mobilitat sostenible, saludable i equitativa. I el que hem intentat fer en aquest projecte ara llibre no és cap altra cosa que intentar des de la universitat doncs, participar donant informació, donant evidències a un procés de transformació del model de mobilitat quotidiana que tenim al nostre territori, que ja està engegat i està passant i diguem, com a objectiu del projecte no era res més doncs, que això, no? Que donar dades, donar evidències, informar i acompanyar aquest procés de transformació del model de mobilitat de l'àrea urbana del camp. Preguntareu, doncs, i per què cal això? Segurament no us ve de nou, no? I molts de vosaltres ja ho sabeu, que la nostra societat en general doncs, participem d'un model de mobilitat que depèn excessivament del vehicle motoritzat. El cotxe, l'automòbil, evidentment, com a enginy, com a invent, com a artefacte, és un artefacte útil, és un bon invent, però quan en depens massa, quan en depens en excés, doncs en resulten una sèrie de repercussions i externalitats negatives. A nivell ambiental, no? a nivell de salut, de la població, a nivell ambiental, doncs, a nivell d'emissions, de gasos, de partícules, de suspensió, a nivell de salut hi ha efectes directes sobre la salut, accidentalitat, és un d'ells, no? I també efectes indirectes, derivats de les emissions, de les partícules, però també d'un estil de vida molt més sedentari. Sabeu no? que la dependència de l'ús del vehicle privat també comporta doncs, una reducció en la prevalença de l'activitat física que recomana per un estil de vida saludable. També a nivell social, les repercussions que té dependre d'aquest artefacte per desplaçar-nos doncs, també implica unes ocupacions de l'espai públic tant al trànsit com en l'emmagatzematge, no? en l'aparcament. Sabem que, si no m'equivoco i me corregireu, un 80-90% del temps de la vida útil del cotxe se'l passa aparcat. Per tant, estem dedicant un 70% de l'espai públic de les nostres ciutats a un objecte que està aturat al 80-90% dels ciutadans. Com a societat, com a col·lectiu, tenim un problema amb l'excessiu ús i dependència d'aquest objecte. El nostre territori, diguem, el que ens ocupa en aquest projecte, que és l'àrea urbana de Tarragona, això és molt evident. No? Si ho territorialitzem i ens ho portem a casa nostra, això és molt evident. Segons les dades de l'última enquesta de mobilitat no? que realitza l'Autoritat Territorial de la Mobilitat, ens diu que a l'àmbit urbà del Camp de Tarragona
tenim un model de mobilitat que podríem dir que és binari, és dicotòmic. No? Per una banda, tenim més o menys un 50%, 25% dels desplaçaments quotidians que realitzen a peu, són aquells que fem al nostre barri, no? Per anar a fer les nostres tasques quotidianes, però tenim una altra cara de la moneda, que és aquella que ens porta a utilitzar el vehicle privat, el 75% restant, que és fins al 90% aproximadament, ara satisfem amb l'automòbil. I un automòbil que, a banda, l'utilitzem gairebé sols. Tenim una ocupació mitjana dels vehicles privats del 1,5. O sigui, hi ha una com a alguna persona en cada cotxe al nostre territori. Per tant, no només en depenem molt, sinó que l'utilitzem gairebé de forma individual. Després tenim una quota més petiteta de transport col·lectiu, al voltant d'un 5%, i encara tenim menys d'un 1% dels desplaçaments que es fan de forma quotidiana en aquest territori que es satisfan amb la bicicleta. Per tant, menys d'un 1% dels desplaçaments els podem fer amb bicicleta. I això ens porta a pensar, doncs, per què? No? Per què tenim una quota modal tan baixeta de la bicicleta? Per què l'utilitzem tan poc, la bicicleta? Doncs això és una mica la raó de ser que ens va portar doncs, a plantejar-nos aquest projecte i aquest llibre que avui us presentem. A més, quan vam començar a parlar d'aquest projecte, fa això un parell, un any més caig, i encara d'actualitat, també vam considerar que ens trobàvem en un moment clau per una sèrie de coses que estan passant al Camp de Tarragona. A nivell de planejament, un bon exemple, no? Sabem que encara tenim des de fa poc unes directrius urbanístiques que han d'informar el futur pla director urbanístic del Camp de Tarragona, que s'ha aprovat. S'ha publicat aquestes directrius fa poc. Sabem també que des de l'ATM s'està començant ja amb els treballs, estan ja desenvolupant-se els treballs del que ha de ser el pla director de la mobilitat del Camp de Tarragona, és a dir, el document que ha de regir la planificació de la mobilitat del nostre territori. Tornem a tenir el POUM de Tarragona sobre la taula, no? Sabem que aquests últims anys han estat treballant amb els documents de l'abans, veurem a veure si, com acaba amb els canvis que hi ha hagut, però en principi hi ha un altre debat, un altre cop del por. Tenim una estratègia catalana de bicicleta amb l'horitzó 2025 sobre la taula. Tenim teixit associatiu molt viu, sempre amb iniciatives. Tenim moltes iniciatives de caire comunitari, com veurem més endavant, que estan empenyent sempre a promoure la bicicleta. Per tant, tenim un seguit d'ingredients sobre la taula, una sèrie d'elements sobre la taula, que feien també que fos un bon moment doncs, per fer aquesta reflexió i aquesta diagnosi de com estem a nivell de mobilitat de bicicleta al nostre país. Què és el que ens plantegem amb aquest projecte barra llibre? Bàsicament, dos objectius molt senzills, que van una mica lligats una a l'altra. Per una banda, que jo ho he pensat una mica, mirar de respondre una pregunta que potser és la pregunta més evident que ens podem fer, que és per què en aquest territori utilitzem el poder de bicicleta? És una pregunta molt senzilla, doncs per què s'utilitza el poder? Per fer això, el que vam realitzar l'any passat, segona meitat del 2022, va ser la que crec jo que és la primera enquesta de la bicicleta a l'àmbit urbà de Tarragona, amb més d'un milió de persones, amb l'objectiu de respondre a això, no? L'objectiu una mica d'entendre l'ús que es fa de la bicicleta en l'actualitat, la percepció que se'n té socialment, sí? I sobretot mirar i identificar el que s'anomenen les barreres d'adopció, és a dir, què és el que cal perquè més gent utilitzi la bicicleta. Sí? Ara us ensenyarem amb 5 cèntims d'alguns dels resultats. Això per una banda. Per altra banda, i relacionat amb això, vam voler fer una descripció, el millor que hem pogut, no? De la infraestructura que actualment existeix. Per tant, això, sobretot en base a la cartografia, perquè una part d'arquitectura, d'urbanisme i dels joves, doncs el tema de plànols, mapes, doncs ens agrada i diem, és una excusa per fer mapes, no? de la infraestructura de la bicicleta. No només de la que existeix actualment, sinó el que per mi és un dels elements que s'interessa en el projecte, és una cartografia d'allò que està planificat, no? Amb l'objectiu d'intentar identificar a nivell supramunicipal oportunitats, doncs, de buits d'oportunitat, oportunitats de col·laboració entre municipis, veure cap a on es pot reforçar, on està una mica més, no ho podem fer, més feina per fer. Per tant, segon objectiu, infraestructura, on està, com és, quina cobertura té, amb l'objectiu d'informar doncs, aquest procés de transformació.
Bàsicament el que us presentarem ara són alguns resultats d'aquestes dues vessants. Sí? Primer, en aquest cas, jo continuaré ara presentant-vos quatre pinzellades dels resultats de l'enquesta i després el Marc i el Miquel seguiran presentant alguns dels elements clau que es deriva de la cartografia de la infraestructura i finalment la Irina doncs, ens farà un repàs una mica de l'última part del llibre. Abans d'avançar, sí que voldria comentar un parell de coses. Tenim una tirada de publicacions bastant curteta, llavors el que hem volgut fer és, per una banda, publicar-ho digitalment, aquí teniu un QR que podeu escanejar i que podeu accedir a la publicació si voleu consultar-ho temps real o si voleu després voleu consultar a casa, i mirarem que hi hagi diverses còpies a diverses biblioteques d'accés públic del territori, a les facultats segurament, a la Facultat d'Economia i Geografia, al CRAI, a Vilaseca, també a Reus, i per tant, la Diputació també m'ha comentat que a l'arxiu hi haurà una còpia per la seva consulta i mirarem que s'hi pugui accedir fàcilment. En qualsevol cas, també està disponible online. Què conté aquesta publicació? Bàsicament el que tenim aquí. Després d'una breu presentació, que bàsicament és el que acabo d'explicar jo en dos minuts, textualment, i a partir d'aquí quatre blocs, els primers resultats més descriptius, més generals de l'enquesta, les cartografies, tant de la que va explicar el Marc, tant de l'actual com de la projectada o planificada, un recull de visions, aquestes visions, també aprofito per agrair als col·laboradors que han fet aquestes visions, bàsicament és un recull de reflexions de persones de diferents àmbits, des de l'àmbit acadèmic, per exemple, la Casa de Belles Guards, la Tornada de Barcelona, el Gutiérrez, el Salvador Anton, també la Victòria, la Montagarija, la Fina Canal, també les tenim aquí, inclús també el Josep Maria Soler. Per tant, veus des de l'acadèmia amb reflexions al voltant del rol que la bicicleta pot tenir a la nostra societat. També tenim veus des de la gestió, en aquest cas amb el presentat per l'ATM i el Ciutat de Mobilitat, el Dani Gavet, i també des d'aquestes iniciatives i el teixit associatiu del nostre territori, exemplificant per Bicicamp, també per als col·laboradors locals del projecte de Bici Sense Edat, amb el Roger Vives, també amb el cas de l'Ani Raó, com impulsor del Bici Plus de l'Escola d'Entorn Verificà de Reus. I per tant, amb la idea aquesta de tenir una mirada de polièdrica respecte de la bicicleta. Per tant, doncs, aquí només us agraeixo moltíssim la voluntat de participar en les vostres reflexions en aquesta publicació, que segur que serà molt ben rebudes. I finalment, tanquem la publicació amb el que hem anomenat les claus de futur, les premisses o les idees guia, que no tenen cap altra intenció doncs, que això, acompanyar aquest procés de promoció de l'ús de la bicicleta en el seu territori. En aquest cas, doncs, això, 10 preceptes que es deriven diguem, de l'anàlisi de les parts anteriors, no? Tant de l'enquesta com de la cartografia i les reflexions de les visites. Fins aquí veiem el que és aquesta breu, potser massa ràpida presentació del llibre, però en qualsevol cas tindreu el llibre disponible online, el podeu mirar amb calma i sempre estem doncs, això, a la vostra disposició per resoldre dubtes i per col·laborar si s'escau. Si us sembla, ara jo us faré 5 cèntims dels resultats de l'enquesta. A continuació, com us deia, farem aquestes presentacions de cartografia. I acabat, a la segona part de l'acte, hem organitzat una taula rodona amb algunes d'aquestes persones clau. Tenim el Salvador Anton, que és la directora de geografia de la URB, tenim el Gerard Domènech, també la gent del CAP de l'ATM, de l'Autoritat Territorial de la Mobilitat, a la Ser Àvila, presidenta de Bicicamp, i també la Nina Cagó, com he comentat abans, com a impulsor del Bicibus de l'Escola d'Octubre i Casas, que ens acompanyarà després doncs, per fer jugar aquesta reflexió conjunta respecte del rol de la bicicleta en el nostre equip. Sense entretenir-me massa, que sé que aquests actes a vegades s'allarguen una mica, us presentarem 5 cèntims de l'enquesta, començant per una breu descripció de la metodologia que hem utilitzat, simplement perquè veieu una mica com hem fet aquest procés. Com us deia, i si m'equivoco que algú em corregeixi, crec que és la primera enquesta que s'ha fet del nostre territori específicament per entendre la percepció que es té de la bicicleta com a mitjà de transport quotidià i el seu ús. És una enquesta de les 1.050 persones, més o menys, per tant és prou representativa global de la població de l'àrea urbana de Tarragona, en aquests 6 municipis. I hem mirat que estigui la mostra distribuïda
prou homogèniament per tot el territori. Per tant, també de copsar diferents experiències quotidianes del que és circular per la ciutat, no només als centres de la ciutat, sinó també a diversos centres perifèrics, amb diferents entorns construïts, etc. També a nivell geogràfic hem intentat tenir una miqueta de tot, per dir-ho d'alguna manera, no? de gènere, d'edat, també a nivell socioeconòmic, però també copsar diferents realitats quotidianes, diferents necessitats també de mobilitat. Per tant, tenim una demostra que és prou lligada entre els ingressos, situacions laborals i també de nivells d'estudis. Però això és més enllà metodològic, i el que m'interessa és fer quatre pinzellades del que són els principals resultats. I tampoc em vull entretenir molt, però sí que queda palès també en aquesta enquesta doncs el rol que actualment té la bicicleta al nostre territori. Diguem que seria el quart mitjà de transport en aquest rànquing de mitjans de transports quotidians. No? Evidentment, el primer, el que s'utilitza més freqüentment és el cotxe, és la peu, perdó, seguit del cotxe, seguit del transport col·lectiu, i la bicicleta tindria que un 5% de la població, aproximadament, diu que utilitza la bicicleta com a mitjà de transport quotidià, no des d'un punt de vista recreatiu, sinó com a mitjà de transport quotidià, com a mínim algun cop a la setmana, no cada dia, sinó algun cop a la setmana. Això contrasta una mica amb el fet que més de la meitat de la població, gairebé el 60% de la població, té accés a una bicicleta a casa. Per tant, comencem a descartar possibles barreres d'opció. No és que no hi hagi bicicletes, no? Bicicletes n'hi ha. A una de cada dues cases hi ha una bicicleta. Sí? I per altra banda, i per sumar-hi alguna informació addicional, tenim la gràfica de baix a la dreta, que més o menys un 55% de la població del camp, de l'àrea urbana, diu que els agradaria utilitzar la bicicleta com a mitjà de transport. Per tant, tenim una demanda latent que per algun motiu no s'està podent satisfer. Hi ha la meitat del grup econòmic que voldria desplaçar-se amb bicicleta per aquest territori. He fet una selecció de preguntes, no són totes les preguntes d'aquesta, si no estaria molta estona, però algunes que poden ser prou identificatives. Aquí veieu que aproximadament 3 quartes parts de la població, 73% de la població, ens diu que si existís una infraestructura front a casa seva, que pot accedir, com us deia, accessible i de qualitat, segurament la utilitzaria. Però hi ha una certa intenció d'ús d'ús. Si hi ha infraestructura, segurament l'utilitzaria. Aquesta és la segona part de la discussió, que he afegit quasi tant de comunitat, que trobo que és prou interessant. Ens indica a les persones encastades que aproximadament en 40% dels casos, si existís algun servei de bicicleta compartida a l'àrea urbana de Tarragona, en faríem ús. Ara sabem, no?, que a Reus hi ha el projecte de la Banxeta, de la bicicleta compartida. Sabem, en principi, ho comentàvem abans de començar, que en principi les notícies es diuen que s'ha de posar en marxa cap a finals d'any, no? Si no l'octubre, si no l'octubre. Crec que a Tarragona també hi ha algun projecte en curs de bicicletes de lloguer, per tant, comencen a haver alguns projectes en aquesta línia i, pel que ens diu aquesta enquesta, sembla que hi haurà un cert ús d'això. Hi ha més preguntes, aquí també els preguntàvem, per exemple, quin tipus de trajecte creurien que podria utilitzar, però per no allargar-me massa, prefereixo centrar-me en la part dreta de la diapositiva, en la que veieu una pregunta, una resposta a una pregunta en la que formulàvem la següent qüestió. Quina sigui la durada màxima que vostè estaria disposat a utilitzar o a gastar o a invertir en un trajecte en bicicleta? I la resposta ens va sorprendre prou. La gent ens deia que més o menys entre 20 i 30 minuts, diríem, és el que ens sortiria aquí una mediana si la féssim en aquest gràfic de densitat, uns 20-30 minuts de trajecte. Això és moltíssim. Segurament això respon a que també estem preguntant precisament a persones que quotidianament no utilitzen la bicicleta. Però és prou interessant. Quan està demostrant que hi ha una intenció o una voluntat de circular en bicicleta. 20-30 minuts en bicicleta, a una velocitat urbana, posem 10 km per hora, no? Sent generós, ens podem anar doncs, des del Francolí fins al centre de Vilaseca per la carretera de València, són uns 7 km. Per tant, això ens demostra que les distàncies quotidianes de l'àrea urbana del camp són pedalables. Altra cosa és que hi hagi les condicions materials per fer-ho, però com a mínim, conceptualment, a mida de distància, podem assumir aquestes distàncies. Però ens anem a la pregunta clau de l'enquesta, com us dèiem, això ja tancaré,
és per què no s'utilitza la bicicleta més. Llavors el que vam fer va ser posar un rànquing o un llistat de possibles factors que expliquen per què vostè no va més en bicicleta, i veiem que el factor més rellevant és, no sé si es pot llegir des del final de la sala, és l'espai insuficient o males condicions, o sigui, infraestructura. I això potser en contextos en el que la bicicleta és més freqüent i és més comú i s'utilitza més, la infraestructura i amb el rol de la infraestructura es va dissipant el temps. Ens imaginem tots els casos dels països nòrdics, que sigui Holanda, que sigui Dinamarca, en contextos d'alt ús de la bicicleta, la infraestructura va perdent pes. Però en un context com el nostre, en el que hi ha una baixa quota modal i un baix ús de la bicicleta, la infraestructura és determinant. És el factor diferencial que fa que la gent s'apunti a la bicicleta. Si no ho veiem clar, si no ens sentim còmodes circulant, no circularem amb bicicleta. Per tant, en un context com el nostre, i queda demostrat en aquesta enquesta, el rol de la infraestructura és clar. I amb això és que acabo. Derivat d'una de les últimes preguntes de l'enquesta, ens diuen que no qualsevol infraestructura és vàlida. No són quilòmetres per fer quilòmetres, sinó que és la qualitat de la infraestructura que resulta també de tenir. El que vam fer en aquesta pregunta va ser ensenyar una sèrie d'imatges a les persones encastades amb diferents escenaris en els que podria estar perfectament pel camp i en altres territoris, en els que circulen bicicleta. Doncs aquell tipus d'escenari que la gent puntua més alt és aquelles fotografies en les que apareix un carril segregat, protegit, quan més separat del trànsit rodat millor, si hi ha una franja d'aparcament protector millor, si hi ha ombra millor, si és ample millor, si és unidireccional millor, sí? Si és visible i fàcil d'identificar millor. Per tant, molt resumidament, quan més fàcil d'entendre, quan més protegit, quan més ample, quan més còmode, millor. No cal fer invents estranys, no cal... Hi ha molts manuals de teories, tècniques de com implementar un carril bicicleta, però com a concepte, per més senzill i més fàcil, sobretot per gent que no ha utilitzat mai la bicicleta com a mitjà de transport. No? Això és el que ens diuen les enquestes. Amb això tanco aquest breu resum de l'enquesta. Òbviament, si teniu preguntes, si teniu interès en quant a després, això ho enviaré de molt. Ara dono pas als meus companys amb la part de la cartografia i això, anem a la vostra disposició per preguntes i dubtes al final. Gràcies. Bona tarda. Passarem a explicar doncs, la infraestructura de la bicicleta que tenim a l'àmbit central del Camp de Tarragona. Com ja dic, és important que hi sigui per intentar tancar aquesta barrera de deducció. I diríem doncs, que és la segona part del projecte, no? La cartografia. El principal objectiu d'aquesta part era documentar en una base especial mapes, tota la cartografia referent a la infraestructura relacionada amb la bicicleta dels municipis que hem exposat anteriorment. Com ja hem dit, volem descriure tota aquesta infraestructura existent que tenim avui en dia i aquella que també està prevista o planificada pels propers anys. Pel que fa a la infraestructura actual, no només vam cartografiar la infraestructura lineal, és a dir, els carrers bici, els carrers segregats, o les vies compartides, sinó que també a banda vam recopilar infraestructura accessòria o complementària, com són els aparcaments de bicicletes, les fonts d'aigua públiques o l'arbrat. Pel que fa a la futura, només vam recopilar la infraestructura lineal, perquè és la que s'acostuma a planificar. No? Vull també que una de les contribucions del projecte, a banda dels resultats que ha exposat el Javier i els que exposarem amb el tema de la cartografia, és que tota aquesta informació recopilada s'ha pujat al portal d'OpenStreetMaps. Al final l'objectiu no és que tothom tingui accés a aquestes dades que s'han recopilat amb el projecte, i per qui no conegui el que és la plataforma d'OpenStreetMaps, és un projecte que es va fundar a University College de London amb l'objectiu de crear una base de dades gratuïta amb la informació geogràfica de tot el món, i la clau està en que aquesta informació seria gratuïta i que la informació és generada pels mateixos usuaris, cartografien els mateixos usuaris. Per tal de preparar aquestes cartografies hem utilitzat diferents fonts d'informació.
i en primera instància es va recórrer als serveis tècnics dels ajuntaments implicats. Aprofito en aquest moment també per agrair l'ajuda i la predisposició que van mostrar tots des de l'inici. Alguns municipis ja tenien aquest costum o van preveure tenir un repositori intern, no?, amb aquestes dades disponibles, que ja ens les van poder facilitar amb rapidesa. Però al final és un tipus d'infraestructura que no tenim costum a cartografiar, és a dir, si nosaltres anem als repositoris d'infraestructura de carreteres, diguem, tots els instituts tenen un repositori molt ben documentat. En el cas de la cartografia de la bicicleta no existeix perquè no és d'utilitat, no? Per altra banda, també vam demanar tots els documents de planificació que tenien en aquell moment els ajuntaments, ja bé sigui de projectes de carril bici que estiguessin en fase ja de licitació o d'execució, o simplement que tinguessin com un programa o un pla, doncs, per tirar-los endavant. I una altra font de les dades important va ser la cartografia provinent del propi portal d'OpenStreetMaps, que gràcies a aquestes dades i a la comunitat que les va generar, doncs molta informació prové d'aquesta base de dades. A banda d'aquesta documentació, el que hem comentat, no? Doncs alguns municipis com l'Ajuntament de Reus ja disposava d'un pla específic de la bicicleta, i a part d'això també tenien un departament de cartografia, que és dels municipis que hem tingut i que té a veure el projecte, seria l'únic que tenia un portal, un departament que es dediqui a cartografiar la ciutat, doncs ja tenien aquestes dades creades. Pel que fa a infraestructura actual, com podeu observar en el mapa, actualment tots els municipis disposen d'algun tram de carril bici, i en el cas de Reus i Tarragona també tenen carril bici en convivència. Aquests carrers són carrers on la bicicleta té prioritat davant del vehicle motoritzat i de manera explícita mitjançant senyals verticals de trànsit i marques vials que són de caràcter obligatori, és a dir, la bicicleta té preferència davant del vehicle. A nivell especial també s'observa com el municipi amb una xarxa més extensa, és a dir, el municipi de Reus, tot i que cal mencionar que els carrers bici de Cambrils i Salou són un dels primers carrers bici que van aparèixer al Camp de Tarragona ja fa un temps. Tot i que aquests, cal dir que s'expliquen més per ser utilitats com una infraestructura de mobilitat d'oci i no tant a nivell quotidià, és a dir, no respon en un principi a ser utilitzats, per exemple, doncs, per anar a treballar o per anar a l'escola o a comprar, sinó per la pràctica recreativa, que és també el que hem comentat abans. En total, al municipi de l'àmbit central del Camp de Tarragona s'han identificat al voltant d'uns 140 quilòmetres, que cal incidir, no? Aquests 140 quilòmetres no hem analitzat la qualitat, sinó en quantitat. S'haurien d'analitzar en qualitat també per veure això. Dels quals tres quartes parts són carril bici i la part restant farien referència als carrils bici en convivència, que ja hem dit que existeixen a Reus i Tarragona principalment. Reus, diguem que seria el municipi que disposa més carrils bici, seguit de Cambrils i de Tarragona. En quant a la infraestructura accessòria, tots els municipis que formen part, diguem, tenen fonts públiques arreu, aparcaments de bicicleta, encara que potser faltaria augmentar en nombre i dotar més de tipus d'infraestructura accessòria. Podríem dir, doncs, estacions de reparació de bicicleta que siguessin públics, per si hi ha algú que vol arreglar la bici amb eines molt bàsiques, amb compressors d'aire, o aparcaments segurs que actualment, que nosaltres haguem recopilat, no n'hi ha cap més enllà del que és públic, no? I si pot ser, tot això més abundància. En quant a la infraestructura actual, i aquí també tenim la projectada. En el mateix moment que es va contactar amb els ajuntaments, amb els serveis tècnics, vaja, també se'ls va demanar documentació relacionada amb els nous projectes de carril bici que tenien a la vista. L'objectiu de poder alimentar la base de dades on hi fossin també els carrils bici actuals i, com podeu veure en el mapa, els carrils bici projectats. Alguns en fase d'aprovació i altres projectats en plans de mobilitat específics
i en tot moment doncs, tota la informació que hi ha aquí prové de manera oficial, ja sigui documentació pública o documentació d'ús intern. En termes generals, el que suposaria l'execució del total dels creus d'ici que veiem a l'àrea d'estudi seria un augment del seu 110% respecte al que tenim a dia d'avui, i el que seria el més, el que tindria més increment, diguem que seria Tarragona, el qual multiplicaria la seva infraestructura per 4. Una de les línies recerques futures que s'han identificat des del moment zero, doncs, és que caldria veure quin és l'impacte que tindria realment aquesta infraestructura planificada, quanta gent més pot donar accés i si connecta els orígens i els destins de les destinacions de la mobilitat quotidiana de la població. Com es comentava també anteriorment, l'objectiu era cartografiar també allò que no està previst, és a dir, que precisament de mirar, de veure els indrets d'oportunitat per connectar les vies existents o inclús plantejar-ne o replantejar-ne d'altres. I bé, ara que ja hem acabat aquesta breu introducció, el Miquel es parlarà una miqueta més de com encaixa aquesta infraestructura al territori. Un cop fet aquest esforç de cartografiar l'estat actual i allò que ha de venir, el que vam fer, un cop es va incorporar l'equip del Centre de Recerca Urbana de l'Escola d'Arquitectura, partint de la feina que ja s'havia fet, va ser començar a sumar capes a tota aquesta cartografia, una sèrie de variables que com intervenen en aquesta xarxa que tenim i que tindrem. Llavors, comencem per l'emmarcament territorial, no? Que bàsicament aquest àmbit central se situa en aquesta plana lleugerament inclinada fins a dalt d'arrel de la cota de 150-200, no? I per tant, això vol dir que tenim una xarxa que discorre per un lloc bastant fàcil de pedalar més enllà d'on la topografia es comença a tocar, el Camp de Salou o el marge est del Francolí a Tarragona, no? Però sí que és important, i després ho veurem, i aquí es comença a veure com aquelles infraestructures que s'han fet més dures, no?, també tenen una afectació a l'hora de mobilitat activa, i en aquest cas en bicicleta, i que incorporen una certa dificultat dins de la pròpia plana. Poc la gran tasca de futur, bàsicament, és la xarxa interurbana. És a dir, ara mateix la xarxa urbana està i és una mica, s'està consolidant, sobretot Cambrils, Salou i la Seu, el fet de tenir aquest continu urbà i ja tenien una mica de xarxa entre si, no? Però aquests buits entre municipis són la gran tasca que tenen a resoldre, no? Per tant, caldrà que passin diverses coses. De fet, la xarxa interurbana sempre hi ha estat, a ser dels camins, però els hem maltractat, els hem oblidat, no? I sobretot pel que deia abans, per aquesta xarxa d'infraestructures més dures que una mica han vingut a trinxar tot aquest mosaic, sobretot viàries. A més de la mirada municipal, que fins ara tots teníem, ara a poc a poc anem incorporant tot aquest vocabulari metropolità, però fins ara era complicat, diguéssim, mirar-nos els uns als altres. Però perquè aquesta xarxa interurbana estigui en condicions i puguem pedalar, puguem anar d'un municipi a l'altre, és el que dèiem ara, la qualitat. I si mirem ara mateix com serà la xarxa planificada, veiem que seran espais molt descoberts, poc agradables, no estan en condicions, no? Per tant, fet d'incorporar el brat continuat, punts d'ombra, punts d'accés a l'aigua, punts de refugi, serà important per poder fer ús de la bicicleta a escala metropolitana. Per tant, tots aquests entorns caldrà anar-los a condicionar a poc a poc, que s'està fent, cal seguir-ho fent, perquè passin de ser carreteres, autovies, a ser doncs, avingudes metropolitanes, ser conglomerats. Transport públic també és un altre tema rellevant, i l'arribada del tramvia també participarà d'aquesta transformació d'aquestes carreteres juntament amb la bicicleta, no? Però una cosa i l'altra han d'anar de la mà, és el tramvia, fer aquell mode de transport que s'implanti, sigui exemple, incorpori espais per transportar bicicletes,
generi més nodes d'intermodalitat, no? I al final la bicicleta haurà d'esdevenir un mode més de transport públic, és a dir, Reus ha començat l'esforç, Tarragona sembla que també, entre tots haurem d'acabar fent un esforç comú per tenir una bicicleta metropolitana de veritat, no? I la intermodalitat física és important, és a dir, ara mateix tu pots pujar la bicicleta al maleter o l'autobús, o la pots pujar al tren amb certa dificultat, però és difícil, no sempre és còmode, no? Per tant, cal millorar totes aquestes coses. El sòl servit per la xarxa, doncs veiem, tres quarts del sòl residencial està o estarà servit en un futur, per tant, aquí anem bé, però una tasca important també, a part de la vocació interurbana, és servir els llocs de treball, sobretot aquestes grans taques industrials que acumulen moltíssima població laboral, ara mateix no estan servides i en el futur tampoc ho acabarem d'estar del tot, no? Per tant, cal arribar a aquests llocs perquè la bicicleta no només sigui oci, que és el que és ara, i anem a passejar els passejos marítims, sinó que puguem arribar als llocs de feina. I finalment, aquest pla de les llocs òcrones doncs, ens ensenya que estem en un entorn que és pedal de veritat, és a dir, de punta a punta d'aquest àmbit central, doncs en una hora i mitja segurament podem fer fàcilment, més si la infraestructura és bona, no? Però entre municipis veïns, on el Reus, un poc més de mitja horeta, podem estar, si tenim una infraestructura preparada, si ens imaginem que siguem una bicicleta elèctrica, no? Per tant, és fàcil imaginar que si s'incorporen totes aquestes millores que tenim que incorporar, sigui fàcil que puguem adoptar la bicicleta en els nostres hàbits de mobilitat quotidians. I ara passo la paraula a la Irina, que farà l'explicació per l'últim punt del llibre. I finalment acabem amb un resum. Doncs resum, volíem concloure amb quatre claus del futur, quatre claus que s'acabaven determinant en 10 accions, no són les claus, 10 accions, o estratègies emmirallant-nos en zones que ja utilitzen la bicicleta com a mitjà de transport quotidià. I començar amb inserir el protagonisme de caminar i pedalar, crec que és obvi, sobretot quan parlem dels nuclis més urbans. Com ho faríem? Per mitjà de la reducció del vehicle rodat, o sigui, restringim la seva circulació, les zones d'estacionament, fem una pacificació del que seria el trànsit, consolidem els teixits en carrers que vagin en consonància amb carrers segregats, sempre prioritzant el que seria el caminar i la bicicleta. Seguidament, assegurar traces i sistemes segurs, genuïns i connectors, per tant, dissenys senzills que siguem capaços de reconèixer, que siguin clars, que siguin efectius i que sobretot ens garanteixin una seguretat a l'hora d'anar a bicicleta. Garantir la continuïtat entre teixits i en relació amb el paisatge, sobretot quan parlem del camp. Sabem que la lògica de connexions principal que tenim al nostre territori que va ser principalment pel vehicle rodat, per tant, parlem d'autovies i altres carreteres que serien principalment pel vehicle. S'hauria de potenciar sobretot els camins i tots aquests teixits amb més capil·laritat que el que permeten és l'integració de la bicicleta en el paisatge i la trobada de nous punts de comunicació que avui en dia estem deixant bastant enrere. En quart lloc, potenciar la intermodalitat integrada amb la bicicleta amb altres mitjans de transport, és el que comentava el Miquel. Ja surto de casa meva, veiem bicicleta fins a l'estació d'autobús, de tren, de tramvia, i he de poder deixar la bicicleta en un aparcament que sigui segur o he de poder portar la meva bicicleta dintre del transport, que estigui en propietats. I un cop m'he transportat o el que sigui, he de poder deixar la bicicleta en llocs. Per tant, l'intercanvi modal és bàsic perquè funcioni el sistema. Fomentar el sistema de bicicleta compartida, és el que comentaven, també hi ha alguns punts, sobretot a nivell més municipal, on es comença a aplicar aquesta bicicleta d'ús temporal. Jo em connecto amb una app, trobo els punts on puc adquirir la bicicleta, em moc temporalment amb aquesta, pago una tarifa segons els usos que en faig i la bicicleta la puc utilitzar sempre. Garantir espais d'aparcament segur i pròxim,
quan diguem segur és ben il·luminat, on tinc uns espais d'ombra, on puc seure, on fins i tot em podria arribar a canviar perquè he fet un de roba, perquè he fet una distància molt llarga i necessito un punt d'aigua on canviar, si parlem d'aspectes molt bàsics, no? Quan sortim a les estacions de, no sé, d'Amsterdam o d'Estocolm o de Zúrich, ens trobem aquelles platges d'aparcaments de bicicletes o fins i tot alguns cops són hasta estructura, no? Tenim una forma arquitectònica que ens permet deixar la bicicleta dintre. Com? Pues amb certa seguretat. Facilitar els espais de refugi climàtic amb infraestructura d'aigua i ombra, crec que van molt vinculats. No, quan parlem d'infraestructura ciclable, necessitem zones on podem refugiar-nos, i més amb l'emergència climàtica amb la que estem. No? Augmenten les temperatures, necessitem espais arbrats, espais amb ombra, espais amb aigua, on podem refugiar-nos. Incorporar programes de formació en manteniment i seguretat en l'ús de la bicicleta. I aquí és on les iniciatives ciutadanes en tenen un paper bàsic, sobretot per generar nous hàbits i consciència de la seguretat vial i de la sensibilització del que implica moure's en bicicleta i també de tot el que pot implicar el ressò que tenen els vehicles motoritzats cap a la vulnerabilitat que aparentment podria arribar a tenir el moure's en bicicleta. Sí. Integrar l'ús de la bicicleta en totes les franges d'edat, ja no només en adults o persones més joves. Crec que s'estava apuntant, no? Per exemple, a Canadà, al bicibús, on ja no únicament vas en bicicleta, sinó que a més comences a proporcionar aquesta consciència veïnal i social del que implica moure's, l'esforç físic, que pot abarcar totes les edats. I a més, no? L'increment de diferents tipologies de bicicleta, com pot ser els tricicles o els carretons que pots enganxar a la bicicleta, que et permeten ja no únicament portar canalla, sinó també a gent més gran, i per tant amplies l'àmbit de l'edat per poder moure't amb bicicleta. I finalment, potenciar també l'ús del procés logístic i de l'última milla. Estem cansats, jo crec, de veure furgonetes i scooters i cotxes envaint les voreres perquè han de deixar el menjar de 200 quilos o el paquet de no sé quantos. Per què no, si la infraestructura és bona, també utilitzar la bicicleta com a àmbit comercial. I aquests eren els dos punts que intentàvem compresumir, accions que creiem que són necessàries i prou evidents a aplicar el camí de la porta. I ara us passem al Josep Maria. Sí, si us sembla, bueno, gràcies per l'atenció en aquesta primera part de l'acte, en què el meu visi us vol resumir el màxim possible els continguts del llibre, que realment doncs, també deu passar més estona llegint-los i explorant-los, i us convidem a fer-ho. I ara, si us sembla, passarem a aquesta segona part de l'acte, en què nosaltres ens mourem de lloc i vindran uns nous actors que hem per fer participar d'aquesta taula rodona. Així que quan vulgueu, si voleu, Josep Maria i també els ponents de la taula, un breu canvi en un minut i aquí tenim. Bona nit. Gràcies a tots per la paciència de l'Anna. William, abans
que deixa una paleta del format, tant de llibre com de l'acte. Em semblava que la presentació de llibre no volia que fos estrictament meu, que hi, i que d'alguna manera us expliquéssim el contingut, sinó que em semblava fonamental haver formulat aquest llibre com un tema de general debat. I per tant, em semblava molt important estripar dels capítols, que eren de visions, i portar-lo aquí i realment com generar la llavor d'aquest debat. I per tant, convertir-ho, convidar-vos a tots els que heu participat, hi ha moltes de les persones que jo molt més qualificats que jo per estar aquí, com els que heu vingut, a participar en aquest debat. I per tant, que realment sigui un moment, com comentava Xavi, un moment clau, em sembla, de reflexió del territori, no només per la bicicleta, sinó per tants altres temes, a nivell urbanístic, a nivell de mobilitat, em sembla que és un element fonamental, i creiem que d'alguna manera doncs, això és un moment clau per generar aquest tipus d'abans. De fet, molts ens anem creuant en altres tipus de debats sobre l'ambient, sobre els directius, sobre els homes. Per tant, creiem que la vigència i l'urgència del tema és estrictament justificable. I a nivell de llibre, doncs, explicar que bàsicament són 114 pàgines on, com hem comentat, està carregat sobretot de dades, que és una manera com es va presentar al principi el projecte, molt interessants, netes, em sembla com d'un enorme interès, i també es va semblar que alhora s'havia de convertir en una eina pedagògica, una eina de debat, una eina que incentivés la reflexió conjunta. I, per tant, la proposta de generar un llibre era sobretot perquè és un element físic que fa nosa, que pesa, que ens el podem intercanviar, que alhora totes les cartografies per nosaltres és important perquè sobretot genera una imatge i un imaginari. O sigui, és una eina no només que ens agrada, sinó que alhora creiem que és una eina de recerca, que és una eina que ens permet descobrir qüestions, anar reflant qüestions com la fragmentació, diguem, com a diagnòstica evident, però alhora també la fotografia, ens hem posat la motxilla i hem sortit de bicicleta a fer, les fotografies d'aquestes dades que havíem trobat, que eren escèptiques, per dir com quina imatge té, com creiem aquesta imatge, com trobem aquest imaginari, que no són les mides, no són les distàncies, etc. I alhora el col·lage, o sigui, aquests empels que hem generat al final per incentivar quasi l'imaginari d'aquestes visions de futur. Que d'alguna manera és sobre el lloc global, que és el blanc i negre, portar estructures de fora i portar mirades de fora. Per tant, intentar entendre com aquesta qüestió del lloc global, no? Som d'una cultura que no tenim una estructura agrària, però amb els empels ens troben interessants i d'alguna manera fructífers. Això m'has dit que no podeu... I per tant ara, deixeu que us presenti el capítol 4 aquest fragmental, que és Visions, que és estat els escrits d'alguns dels investigadors que havies convidat a l'inici en el projecte, en el qual, doncs, per exemple, la Carla Miralles ens explicava les ciutats properes i pròsperes necessitant les bicicletes, fent una reflexió molt bonica sobre com els avis de tots nosaltres havien anat sempre en bicicleta i com nosaltres hem anat perdent aquesta qüestió i com, d'alguna manera, ara, un segle després, o uns 80 anys després, la presència del cotxe ha de deixar pas de nou la bicicleta. L'Aron, aquí present, ens feia aquesta reflexió bonica de que no les escales, diguem, de la ciutat és important, per tant, aquí estem un lloc més de ciutats mitjanes on l'interstici entre ciutats és tan important com la ciutat gran. I per tant, aquesta qüestió dels espais intersticials que toquen el camp són estrictament fonamentals, també estan a l'ordre del dia. El Dani Miravet, doncs, ens parlava de com fer convertir la bicicleta com un element important en la mobilitat quotidiana, és a dir, com un element que utilitzem dia a dia, com comentava Miquel amb aquestes cartografies sobre com podem anar a treballar, com podem estudiar, com podem anar a comprar, com podem interactuar més enllà dels l'ociosi. Calosi, precisament, el Salvador, que ens presentaré, doncs, ens parlava d'aquesta visió de la bicicleta com un element també de lleure fonamental, diguem, i d'oci. La Victòria i la Fina ens explicaven com la bicicleta i la salut són dos elements fonamentals. També estàvem parlant ara de l'activitat, de la mobilitat activa com un element fonamental en la millora de la qualitat de vida, en la millora de la percepció dels espais, en la millora del nostre sentiment. Després d'un moment, d'una època de pandèmia, on només el fet de sortir ens allibera.
I després arribava també com una sèrie de reflexions, potser en aquest cas més representades pels, pels activistes, diguem, que tenim aquí a la taula, que és sobre els beneficis de l'ús de la bicicleta, des de com l'estructura de la comunitat, ens en parlava l'Esther Ávila, com la generació d'aquests vincles intergeneracionals a través de la bicicleta sense edat, que ens en parlava el Roger Vigles, de l'Escamot, o el repte del bicibús, que ens comentava el Dani Tarragó. I finalment, tancava el capítol una reflexió meva, que era sobre com la bicicleta és un element fonamental, un dels molts, diguem, per generar una ciutat doncs, accessible, saludable, integradora. I en aquest sentit hem organitzat aquesta taula rodona, que volem que sigui molt rodona, molt àmplia, a través de dos blocs. El primer parlaria de com ens veiem ara, és a dir, un cert que el tenim en els presents, com d'aquestes visions inicials, quin seria diguem, el diagnòstic, el mirall de com ens trobem ara, per després anar cap a les oportunitats. En aquest sentit, deixeu-me presentar-vos els ponents que tenim, tots molt interessants. Comencem, veureu, de més propenes a llunyar. El Salvador Anton és catedràtic d'anàlisi geogràfic aquí de la Rovira i Virgili, des del 2010, si no estic equivocat, i és director científic de la Universitat del Turisme de Barcat, i ha sigut visiting professor a moltes universitats, no cal llistar-les totes, però realment és impressionant. I bàsicament les seves investigacions van sobre l'anàlisi de les dinàmiques dels canvis de destinacions turístiques, la globalització de l'oci, el paper del turisme en el desenvolupament tant local com regional i l'impacte de les noves mobilitats. Per tant, tots són elements tangents i transversals en aquesta visió de la mobilitat i oci. Després tenim l'Eugènia Domènech, que actualment és la gerent de l'ATM, de l'Autoritat Territorial de la Mobilitat, és llicenciada en Dret, i ha estat professora de transport per carretera, consellera de Seguretat i directora de la Servei Català de Trànsit. Per tant, tenim la visió acadèmica, tenim la visió de l'administració, em sembla també en un moment fonamental, com estàvem dient, el pla de l'inici del pla director de mobilitat. Per tant, em sembla molt important la seva presència, estigui aquí, es pugui acompanyar. Després tenim l'Esther Ávila, que és la presidenta de l'ICICAM, que és una entitat que neix el 2010, amb un objectiu clar, que és promoure l'ús quotidià de la bicicleta. I a més, segur, diguem, per tant, em semblava que no podia ser d'altra manera que estiguessin aquí. Porten ja uns quants anys, per tant, dic el moment és clau, també està bé, és una experiència, diguem, i fan moltes coses, com pedalar pels camins, pedalar per la ciutat, treballar a escoles, treballar en instituts, per tant, em semblava com que aquesta visió des de l'activisme, des de la ciutadania, doncs era molt interessant integrar-la. I tanca la taula doncs, el Dani Tarragó, que és investigador, centre internacional de mètodes numèrics en enginyeria, no? Molt interessant. Ja m'ho explicaràs en un altre moment, però va ser molt complicat, del Departament d'Enginyeria del Terreny, de l'OPC, i alhora és com professor del bicibús o vehicle, segurament per això té publicitat. Llavors, si us sembla bé, anirem passant unes imatges de fons, fer un cas relatiu, però si us sembla bé, us intentaria preguntar, si vols començar tu, Anton, sobre el Pol, no? Alguna vegada. Si us sembla bé, comencem amb tu, sobre, en 2-3 minuts, per ponent, sobre quina és la visió que teniu d'actualment la bicicleta al camp. I que són els elements més complexos, o la visió que teniu, en relació al passat, després del segon bloc, i intentant seguir més bé sobre el futur. Començarem amb la situació que avui és important dir-ho, i és el que s'ha de preocupar-nos, que és una cosa que estem donant la bona, que per avui aquí, això és important, per tant, més enllà del que pugui dir després, val la pena fer-ne la referència. I vull, en aquest sentit, per favor, no només a tocar, sinó perquè vull recuperar una conversa que vam tenir amb jo, tot i que no ens havíem vist fins avui, però vam tenir amb jo una conversa l'any 2019. Ai, mare. Sí. Ara que vaig dir. Fem les ulleres per mi a l'edat, també no parlo. L'any 2019, un dia venim de Tarragona cap a la Vila Seca, per la zona
passat on hi ha el McDonald's, hi ha la gasolinera, allà. Vaig fer una fotografia en què hi ha un carril bicicleteria allà, en què, curiosament, quan l'han dit de l'utilitat, suposo que no, però tot el que anem que no referim a això, al mig del carril bici hi ha els pals on s'indiquen la parada d'autobús, diguem, la parada d'autobús que hi ha allà, però els pals estan al carril bici. Però, cosa que és molt significativa, diguem, d'on estem, no? Mm-hmm. Això, hi ha coses que no s'ho agafin malament, hi ha moltes altres coses, però diguem aquesta d'això. I jo no s'ho hagués donat a partir de les xarxes socials, però vaig fer un tuit que deia: a l'àrea de Tarragona-Reus ens convé una reflexió profunda, activa, col·lectiva i transformadora per una mobilitat en bicicleta integrada, capilar, en xarxa, diversa, intermunicipal, intel·ligent i resolutiva. I encara tenim molt camí a recórrer. I curiosament, tu em vas contestar. I vas dir, jo dic que importo perquè crec que és interessant. Això va ser, jo vaig escriure el 16 de setembre del 18, era el 18, era això, eh? Pensava que el 19 era el 18, i que vas contestar el 19, dient: ens cal algú, un catalitzador, que pugui engegar aquesta conversa col·lectiva, capaç de relligar una xarxa d'actius per mobilitzar els recursos. La societat civil seríem capaços? Bueno, penso que avui estem en aquest dia. Bueno, estem en un dia que pot ser interpretat d'aquesta manera. Sí, sí. Vull dir que això que vam escriure tu i jo en aquell moment i que res a veure amb el que està passant avui. Però, de fet, sí que estem, d'alguna manera, estem en aquest dia. No? De la mateixa manera que, evidentment, hi ha una sèrie d'organitzacions que fa molt de temps que vetlleu i lluiteu perquè això vagi endavant, és veritat, com s'ha dit, que hi ha segurament la primera ocasió en què hi ha un estudi on hi ha audiència empírica sobre què és el que passa en aquest àmbit en el nostre entorn més immediat. I, a més, és la primera vegada que hi ha un estudi, diríem, allò, no només hi ha una enquesta, sinó hi ha un estudi, hi ha uns resultats que, evidentment, hi ha molta feina a fer, com ho dèiem aquí, però que va en aquesta direcció. No? Jo penso que això, per això deia que estem d'enhorabona perquè ni que sigui, perquè, bueno, ni que sigui, en relació a la conversa que vam tenir tu i jo, que no ens coneixíem de res, resulta que ens hem situat en un punt, o estem en un punt en què estan començant, en aquests moments, no? Estan començant a catalitzar coses. Hi ha moltes coses que s'han fet, i altres han fet moltes coses, i molta de la gent que segur que fa moltes coses, però s'estan catalitzant coses. Penso que això és important, quan parlem de molt estem, és important fer viu i és important també plantejar aquesta situació, dir, home, és bo que això que està passant avui aquí. Jo, com a cap de la Cerca del Gratet, de la Universitat Municipal, quan el Javi va començar a parlar d'això, escolta, podríem aprofitar aquest conveni Universitat-Diputació, podríem fer un plantejament en aquesta línia, això que fa un any i mig, aproximadament no revisió, però caram, pot ser un element aquest, com a universitat, no només com a institució acadèmica, sinó també com a part de la societat civil, de poder atacar un tema que, a més, l'equip ho ha treballat, ho ha atacat amb aquesta visió de rigor científic, però també de voluntat de transgressió i de voluntat de transparència, s'ha dit amb el que estimat, però tantes coses, és a dir, són això ho posem a disposició d'un tot. Jo penso, per tant, més enllà del que es pugui dir, que això val la pena remarcar-ho, val la pena dir-ho, i val la pena posar de manifest que, bueno, que això segurament és un element d'aquesta conversa col·lectiva, que bé, si seríem capaços de fer-ho, i qui la podria fer, no? Dit això, bé, a més aquesta conversa col·lectiva, feta, i seré breu amb això, en un entorn que, aquest que s'ha analitzat, que, bé, això ho dic amb la meva visió, amb el meu plantejament, no? que com hi conflueixen dues coses que són molt importants, perquè és veritat, s'ha plantejat el tema de la mobilitat en bicicleta des d'un punt de vista de l'ús quotidià, de relació modal, diríem, entre les activitats que es poden fer, de treball, o també d'oci, però en l'ús quotidià de les persones, però no podem oblidar, i s'ha dit aquí, i això té unes conseqüències claríssimes sobre també la cartografia que s'ha vist, que estem parlant d'allò on conflueixen dues coses, que és la màxima concentració de població resident de tota aquesta regió amb la màxima concentració de visitants en tota aquesta regió. Estem parlant de dos màxims en termes de, diríem, de potencialitat d'ús, en termes de, precisament, de capacitat de ser, diríem, de tenir una
una atractivitat per generar, diríem, elements ciclables molt més enllà, i això, quan parlem de la mobilitat recreativa, molt més enllà d'allò que alguns es pot plantejar com a turisme o cicloturisme. No estem parlant d'això, no estem parlant d'això, estem parlant de la mobilitat també dels visitants en un espai com aquest. No? Perquè no passés com passa en altres coses en aquest entorn nostre, en què resulta que els visitants que tenim quan arriben aquí troben en determinat tipus d'infraestructures unes condicions pitjors que les que tenen en els llocs d'origen dels quals venen. I un dels exemples que segurament pot ser és precisament aquest. No? És a dir, segurament aquests visitants, també per la seva mobilitat quotidiana mentre es fan les vacances, que és un tema que s'hauria d'estudiar en detall, resulta que també els aniria molt bé, tenir les mateixes condicions que tenen els seus espais d'origen, que són espais on la bicicleta, en alguns casos, té una presència important. I això de retruc ens faria facilitar aquesta cosa que a vegades demanem, no? Que el turisme ens serveixi també per tot en general, de que tot això facilitaria, diríem, també un increment en aquesta línia. Però no vull parlar de turisme, vull parlar estrictament de mobilitat, i des d'aquest punt de vista penso que aquesta dimensió complexa que té el nostre entorn i aquests elements que s'han vist són característics. Només una qüestió, jo no sé, acabes de parlar de la visió, moltes coses que són textos breus, moltes coses. No el text que vaig fer, ja si hagués discutit, hi havia molts arquitectes i podem haver discutit moltes coses, però vaig fer referència precisament al moment en què Le Corbusier aprèn a anar en bicicleta. Això està documentat. Le Corbusier aprèn a anar en bicicleta en un moment determinat. I Le Corbusier explica com ell s'introdueix o com aprèn a anar en bicicleta. I a partir d'aquest moment, Le Corbusier fa una sèrie de reflexions sobre la bicicleta que són molt interessants. La bicicleta com a espai, diríem, com a element de relació entre els centres urbans i les seves perifèries, però també la bicicleta com a espai de relació entre els centres i els entorns rurals. La bicicleta, efectivament, com un element en aquell moment de modernitat. Jo penso que aquesta qüestió, de totes les que es poden agafar, jo penso que l'hauríem de tornar a reprendre. És a dir, ara mateix hauríem de ser capaços de vincular la bicicleta en aquest concepte d'espacentats de l'ecologia, però que no deixa de ser molt important, que és retornem, vinculem la mobilitat amb bicicleta en aquest concepte de modernitat, per tal de que no ens passi, com ens passa amb els vehicles motoritzats, que resulta que la bicicleta sigui un instrument o un vehicle que bàsicament s'està a casa. De fet, és el que surt a la tenim la bicicleta a casa, quan de fet, en termes de, si l'entenguéssim com un element de, diríem, la distinció important de modernitat, podria ser un element fonamental de la nostra vida quotidiana. I això penso que també podem recuperar d'aquesta reflexió, que segurament m'he d'haver una mica massa, però no és el que per donar unes pinzellades al que hi ha molt. Sí. En primer lloc, bona tarda, i en primer lloc estic molt contenta d'estar aquí, agraïda que convideu a la TN, i a més jo vull destacar la importància de la col·laboració entre la TM i la universitat en aquest i en altres projectes, i que també vull destacar el nostre interès i el positiu que resulta, perquè tots aquests treballs de recerca, totes aquestes investigacions, en definitiva el que ens fan és conèixer i saber què és el punt de partida per saber què hem de fer per millorar. Ens dins aquesta primera intervenció, la missió o el punt de partida, jo parlaré una mica només d'això i per deixar després els temes de plantejaments cap a on podem anar. I a partir de la nostra enquesta de mobilitat quotidiana, que sabeu que vam fer l'any 2020 i que tenim una sèrie de dades entre les quals tenim quin és l'ús de la bicicleta al Camp de Tarragona, que ens indica que una mica més de l'1% dels desplaçaments al Camp de Tarragona es fan en bicicleta. Tenim alhora també
estratègia catalana de la bicicleta, que heu mencionat en la primera part d'aquest acte, en la presentació del llibre, i aquesta estratègia ens marca com un objectiu de cara al 2025 d'arribar al 8% d'utilització de la bicicleta. Per tant, veiem que aquí en concret al Camp de Tarragona tenim un important marge de millora i que a més aquest ve també molt determinat per quins són els hàbits en l'utilització de la mobilitat o dels modes de transport, que ve molt determinat per una preeminència importantíssima del vehicle privat. Amb aquestes característiques, el que sí que una de les coses que posem sobre la taula i sobre les que hem de treballar és que per atreure l'utilització de la bicicleta, més enllà de les mesures que després parlarem, sí que hem de plantejar-ho com el guanyar o treure, millor dit, usuaris dels mòduls no actius. No dels actius, com és el caminar, és a dir, no hem de competir amb el mòdul, amb els mòduls actius, amb el caminar, sinó amb altre tipus de mòduls com són la bicicleta, com són el vehicle privat. I dintre també d'aquesta enquesta mobilitat quotidiana, una de les coses que ens indicaven és que la mitjana de desplaçaments que tenim al Camp de Tarragona té una durada de 16 minuts de mitjana de desplaçament i de 9,6 quilòmetres cada desplaçament. Amb el qual veiem que és un desplaçament tant en temps com en distància totalment pedalable, que es pot utilitzar la bicicleta. Per tant, tenim una sèrie d'elements que ens poden atraure i que, a més, crec que també tenen un punt de no retorn. Un punt de no retorn precisament en aquesta confluència o en aquesta oportunitat que reflecta que es reflecteix en aquest llibre, però que a més estem en moments de les eines de planificació que també s'han mencionat al principi, com són les directrius que ja s'han aprovat per l'elaboració del Pla Director Metropolità Urbanístic. Estem a l'ATM, al Pla Director de Mobilitat, que els treballs estem començant. I un dels aspectes que farem, començarem al tardor, és una enquesta sobre els mòduls actius, precisament per veure on estem i cap a on anem. I aquí posarem sobre la taula, coneixem quina mobilitat tenim, cap a on volem anar amb aquesta mobilitat, que sense cap mena de dubte, jo crec que hi ha una quasi unanimitat, que hem d'anar cap a una mobilitat que sigui sostenible, que sigui amable, que sigui segura, que sigui saludable, que sigui equitativa, que sigui connectada, és a dir, que connecti en xarxa el territori i que sigui accessible. Amb tots aquests elements, jo crec que estem, com deia abans, en un punt de no retorn per caminar cap aquí. I a més tenim tota una sèrie d'elements, com són, en tot això actuem en paral·lel o en consonància amb l'agenda 2030, els objectius de desenvolupament sostenible, que van cap aquí, amb tot el tema de l'emergència climàtica i el canvi climàtic, que també anem cap aquí. És a dir, tenim molts elements per aprofitar aquesta oportunitat i jo crec que aquest seria el punt en què estem i que, sens dubte, estem obligats a aprofitar. I aquest seria també el punt de partida per després les visions de futur que en la segona part pues podem plantejar. Dir també que una de les coses que plantegem i que farem a la tardor, i a tot allà, no sé que després m'oblidi, que segur que no, però bueno, jo aprofito a dir-ho, és que per al Pla Director de Mobilitat evidentment necessitem la complicitat, la col·laboració i la participació del territori, dels agents socials, dels agents econòmics, de les institucions públiques i privades, d'entitats, etc. I per tant, engegarem un procés de participació a la tardor, en el qual ja començo a dir que invitarem a la majoria o a tots els que esteu aquí presents, perquè necessitem també saber què penseu, les aportacions que fareu, les propostes, per tal de també poder determinar quines seran les prioritats i els eixos de treball per al talent de la mobilitat. I no hi ha res més. Doncs moltes gràcies. Bé, més que res, està engegat, em sentiu o no? Sí, no? És com que hi ha clínic, no?
Bé, primer de tot agrair al grup de CRUC i de Gratet per convidar-nos, per convidar-nos en aquesta taula i per convidar-nos també que hem anat veient una miqueta que van créixer, no? aquest projecte des de quan us el vau plantejar fins on s'ha quedat doncs, materialitzat amb aquest llibre. Però també, sobretot, moltes gràcies perquè sou els que obren el meló. Era un meló que calia obrir i jo no recordava aquest tuit. Gràcies per recordar, potser un dels més correctes que he tingut. M'he espantat, quan es diuen, ara, que recordes que ho sabia molt. Bé, no, generalment sóc així. Però bé, bé, jo amb aquest tema de la visió m'agradaria començar primer intentant reenfocar aquest tema de la mobilitat. Jo entre mig d'arquitectes, enginyers i de més, vinc de les humanitats i llavors necessito com fer un... Bueno, és que jo quan parlo d'això parlo des d'aquesta perspectiva, per tant, permeteu-me que us expliqui la meva perspectiva, la meva visió. No? Aquesta idea de per nosaltres la mobilitat, quan parlem de mobilitat parlem de flux de persones, persones que es mouen amunt i avall, i aquest flux de persones, aquest model, per nosaltres determinar un sistema d'interaccions, i sabem que una manera d'identificar, de descriure les ciutats o els models urbans és a partir de la quantitat i de la qualitat de les interaccions humanes que succeeixen en un territori. I per tant, parlar de la mobilitat sense parlar de persones no té gaire sentit. I després començant a parlar del tema d'infraestructures. Les infraestructures, que entenc, com que no deixen de ser una concreció de les polítiques, no? O sigui, tenim unes polítiques i les concretem amb unes infraestructures, generalment i sobretot quan les pedales o les camines, te n'adones que queden com bastant lluny del que són les persones, pel fet que bàsicament posen al centre el fet de que han de moure màquines, és a dir, per aquí passen cotxes, per aquí passen camions, per aquí passen motos, per aquí passen bicis, per aquí passen patinets, no? I mouen economia. I en què ens refereixo a l'economia? Doncs aquí mouen mercaderies, treballadors, turistes, no? Mouen economia. Aquestes infraestructures mouen economia. Però una economia molt concreta, aquella economia que està relacionada amb la part productiva. Perquè, per exemple, tot allò que és l'economia de la cura i de l'autocura, com en qualsevol altre espai polític actualment, continua quedant fora. No es contempla en aquest disseny d'infraestructures. I per això a nosaltres ens porta a preguntar-nos on queden les persones quan analitzem les infraestructures i quan les planifiquem. Perquè quan les pedalem, vale? Veiem que no, generalment no hi són comptats. Dèiem, per exemple, que el desnivell del Camp de Tarragona, així que... 200 metres. Vale. La gran dificultat per pedalar el Camp de Tarragona, la gran dificultat que tenim i el gran desnivell que tenim per pedalar el Camp de Tarragona són totes les rampes que ens fan pujar i baixar d'autopistes, de vies de tren, de no sé què, no? Que ens converteixen, que sembla que visquem a... no sé, que hagin de fer el turmalet cada vegada. És a dir, tenim aquesta disfunció. Això vol dir que no... aquestes infraestructures sovint estan poc pensades per l'ús humà, per aquest ús d'aquesta mobilitat activa. Sempre estan plantejades o pensades des de una mobilitat impulsada, motoritzada, etc. Penso que és important que ens fem aquesta pregunta, sobretot quan estem, no?, davant de la redacció del pla director i del pla de mobilitat urbana, per tal de poder posar aquest element al damunt de la taula. Llavors, pel que fa a la visió, uns punts que seria, vistes les cartografies, evidentment, tenim un buit interlocal brutal. Estem parlant d'àrea metropolitana, un conjunt de pobles, ciutats, diguem-ne com vulgueu, jo soc de Reus,
estic, som de poble, vale? Hi ha un buit interlocal entre tots els municipis d'infraestructura física, però és que també d'infraestructura cívica. Vale? Costa molt superar el campanar. Quan ens allunyem i no veiem el nostre campanar, les associacions es dissolen. Ja els parlem d'associacions, és a dir, les infraestructures, els han parlat d'ells, eh? Però es dissolen les associacions, es dissolen les organitzacions, es dissolen les amistats i els contactes. Com a visió, vivim en un territori, i això potser és una cosa que hauríem de solucionar amb aquests nous plans, en el que la mobilitat és un element d'inequitat absolut, sobretot per a nens i nenes, joves, dones i gent gran. Vivim en un territori que per començar a treballar el primer que has de fer és invertir diners en treure el carnet de conduir uns diners que encara no has guanyat. I això fa que molta gent es vegi limitada a haver de buscar el lloc de treball a 3-4 quilòmetres com a molt del lloc on viu, perquè ni té carnet ni té cotxe. I per tant la mobilitat en aquest territori és un element d'inequitat i d'inequitat tant d'edat com de gènere. Com us he comentat abans, pensem que la infraestructura no respon a l'economia de cura o d'autocura, de cuidar i de cuidar. La dificultat, doncs, per portar uns nens o unes nenes per al territori, no? de manera segura. Espais que convidin a agafar aquesta infraestructura a persones grans, a gent que està insegura en bicicleta, no? I a més que siguin espais saludables i segurs. Després aquesta altra qüestió, que és aquesta dificultat, això haurem de parlar en les coses de futur, de com superem la línia de terra, com superem aquesta frontera que sembla insuperable, és brutal. És a dir, jo no sé, nosaltres a l'hora de senyalitzar els camins, d'intentar que hi hagués una senyalització de camins per indicar des de Reus, es va a Salou, es va a Campins, perquè tenim una xarxa que es pot utilitzar, arribes al terme. Arribes al terme municipal, però allà la línia de terme, després ja és, esto ya se troba al pueblo, el que se faci subir a vostè com vulgui. No? I superar aquesta línia de terme és importantíssima i no sabem, no hi ha hagut manera de trobar quina és l'administració que pot superar la línia de terme, sobretot en la gestió de camins. I després, també, lligat a la línia de terme, com ja hem comentat, aquesta dificultat que supera també l'escala escala local, o sigui, la línia de terme seria el pla, no? I l'escala de l'escala local a la metropolitana, és a dir, cap amunt, de com ens podem viure, no? Com a ciutadania del Camp de Tarragona. I de quina manera ens podem estructurar de forma cívica en aquesta escala metropolitana si el que volem crear és regió. Perquè aquesta construcció no la tenim. Aquesta és la... El futur és més positiu, eh? Com han introduït, nosaltres som els més nous d'aquí. L'inici de l'escola de Rodríguez i Casas va començar el 2022 i hem anat aprenent i absorbint coses de tots vosaltres. Mentre nosaltres portem aquests dos plans, el que sí que hem intentat és treballar tant amb l'inici de la mitjana que ja portava un any anterior que nosaltres, ells van començar el 2021. Llavors, què hem vist? Una mica, doncs, el que heu anat descrivint nosaltres ho hem vist a dins de l'escola amb les famílies en una petita zona de Reus. Llavors, que serien una mica les visions aquestes de Reus molt concretes. Una seria la gran seguretat, l'altra seria la coexistència del caminar amb la bicicleta, perquè no hem de fer que la gent no camini, sinó que volem que camini, que la gent amb bicicleta, si és que és necessari. I l'altra serà
les altres dos que nosaltres ens trobem a dins d'una escola és que els nens no saben la bicicleta, això ho tenim solucionat, estudiem els futurs, depèn de l'altre d'on hi ha coses ja, i l'altre és nens que no tenen bicicleta, que també ho lliguem. I l'últim serà és l'últim punt que nosaltres a la dins de l'escrit hem posat com invisible. És aquest vehicle privat. Com intentar que tots aquests vehicles privats, des dels nostres, dels mateixos infants o l'escola, puguin doncs, generar els pares aquesta necessitat de dir, jo vull anar amb bicicleta o caminar o alguna cosa. Després, i això era una mica el que tenia aquí per les visions. I per últim, que havia de ser el primer, agrair d'estar aquí i felicitar-vos pel llibre, perquè és fantàstic. Molt bé, moltíssimes gràcies a tu, que estàs demanant a la diputada que està disponible a la sala. Havíem plantejat inicialment el format de que ara amb la pregunta de contenir a la sala, però com que potser estaria bé després obrir el torn a fer preguntes, si us sembla bé, deixo anar algunes paraules a mode de síntesi que han anat sortint, perquè recuperem i passem al segon bloc i després així si tenim temps, doncs, m'ha semblat que han sortit anat emergent com qüestions molt interessants, com que el propi canvi, com aquesta confluència de màxims, és a dir, un lloc d'una dimensió complexa interessantíssima, o sigui, és un repte, però és una oportunitat. Intentar canviar la visió que tenim de la bicicleta cap a la incorporació d'aquesta noció de modernitat, un element transformador, la necessitat de cooperació entre gent, o sigui, la mirada de participació i que d'alguna manera som els que som i per tant estaria bé que ho féssim entre tots. És una qüestió local, però l'ordre és global, s'emmarca dintre des d'una emergència climàtica, però agendes i objectius que pretenen revertir el model. La visió aquesta de la mobilitat no com un element univocció que és de persones, però també és de béns, d'idees, d'economia, de visitants, pot ser de productiu, pot ser de cura, és a dir, intentar augmentar la dimensió transversal del propi concepte i que la infraestructura, com a estructura, diguem, que pot ser física com cicle i que segurament un dels reptes que hi haurà una presentació d'ensenyar les fotografies, són aquestes noves fotografies, aquestes modèries contemporànies, diguem, que acaben tenint un trencat o un fragmentat territori. La qüestió del buit interlocal i aquesta necessitat de la mirada interescalar, és a dir, com de la incorporació d'un vocabulari com si és metropolità, les cartografies que s'hagin dibuixat sempre tot un àmbit constant, hi ha una voluntat al darrere i és mostrar precisament on s'acaben els termes, no? Com comença a aparèixer aquesta... I per tant, entenem com una eina de descoberta. I ara que comentaves finalment, Dari, doncs la inseguretat, l'existència modal, aquí ha anat apareixent aquesta qüestió que la mobilitat incorpora també uns espais i jo afegiria unes arquitectures, no?, que si les fem amables, segurament la percepció de la coexistència, diguem, entre els diferents modes serà el factor de potència i que segurament incorpora. Per tant, jo diria que això ens ha permès generar un mirall, un diagnòstic relativament compartit i interessant, i si això va bé, donem pas al segon bloc, que seria la part positiva, segurament, és a dir, que no està tot per fer, però sí que és veritat que ens queda espai, i us preguntaria quines oportunitats hi veieu, estem en 2023, per tant, alguns us heu vinculat i us fa por, d'altres ja a temps que hi reflexioneu, però com que és un moment clau pel territori, un moment clau pel planeta, diria, fins i tot, com veieu que hauríem d'orientar des d'aquí on estem, aquest futur. Si us sembla bé, doncs som al revés i comencem per tu, Dani, i anem a mi cap al segon. Amb aquests més o menys 5 punts que us havia dit de la inseguretat, tot està vinculat al final a la infraestructura. Nosaltres, com a visibus, la solució que hem trobat és els projectes participatius de l'Ajuntament de la Red. Vam presentar els projectes i ara hem aconseguit 250 euros. Amb aquests intentarem fer almenys la xarxa més propera que coneixen les línies del bicibus de l'escola, que siguin d'aquests agregats i pacificar aquell espai. Això seria una de les coses que estem vinculades amb això i al final és per arribar amb això, crear una infraestructura suficient per poder
nens vulguin venir a l'escola en bicicleta. Per altra banda, el fet de que els nens els vinguin en bicicleta, venim a l'Escamot, que està allà darrere, no? Que van crear el nostre escolar amb nosaltres, i venen i amb els nens els ensenyen en bicicleta i els anem comentant així una mica l'ús de la bicicleta amb els petits, amb la idea de que aprenguin a anar en bicicleta i després vinguin a l'escola en bicicleta, si és el cas. Aquest punt s'està resolent perquè hi ha molts nens ja que han après en bicicleta, esperem que l'any que ve puguin ja venir a bicicleta. I l'altre són els infants que no tenen bicicletes. Aquests, ara mateix estem creant a l'escola una flota de bicicletes que seran com de l'escola, però que cediran als infants que no en tinguin, perquè d'aquesta manera també promoure aquest ús dels infants. I l'últim són aquests invisibles que deien, el vehicle privat, que al final aquests són els més difícils, no? I com fer-ho. Jo crec que al final també la clau són els infants i la pròpia escola també, i que nosaltres tenim una escola que per sort fomenta el tema de mobilitat sostenible i dintre de la línia escola està la bicicleta. Llavors, clar, si nosaltres generem que molts nens vulguin anar amb bicicleta, faran aquesta crida als altres i d'aquesta manera poder cruçar. Conec algun cas del bicibús de Barcelona, allà tinc un amic que viu a Sant Antoni, porta la nena a l'escola que hi ha en Tensa, al carrer Tensa, a l'antiga presó Moret. I té amigues que no haurien d'anar amb el bicibús d'ell, però a la nit, el divendres, eren dos o tres amigues a dormir a casa seva per anar amb bicicleta. Vull dir que s'ha fomentat aquest ús pel fet que els nens van com a muntanyes. Una mica aquest és el futur i seguirem amb la idea de replicar aquest model que estem intentant fer a l'Albari a altres escoles de Reus i on hi sigui. A veure, per nosaltres els elements que identifiquem com a claus de futur, primer voldríem posar uns elements d'alerta, no? Que és aquesta alerta en el desenvolupament d'aquesta infraestructura interlocal. Ara mateix ja s'estan desenvolupant projectes interlocals, entre des de Reus, per exemple, entre Reus-Cambrils, Reus-Salou, i són propostes poc humanes, poc saludables i poc amables. Estem anant, ens estan portant pel costat de la carretera. És a dir, continuem mirant aquesta infraestructura del cotxe i aquí anem sumant coses. I continuem fomentant aquest espai de desnivell antròpic, no? De dir, bueno, doncs, fem coses, o sigui, hem de fer unes rampes inassumibles per travessar l'AP7, l'A7, el corredor del Mediterrani, la via del tren, la nacional, la comandeixo. O sigui, i això de Reus a la platja, eh? 9 quilòmetres, és... no hi ha intermodalitat ni se l'espera. Ni se l'espera. És a dir, s'haurà de parlar amb els operadors, i em sembla que, a més, la intermodalitat pot ser una cosa tan senzilla com donar un ordre als operadors. Diguin, hola, que la bici es puja en el tren. Ja està. Hem d'acabar ja amb... I els senyors de Plana no tenen idea d'on han de posar els autobús, ai, les bicicletes. No et deixen ni acostar-t'hi. De fet, els de Plana, normalment, si vas amb bici, el que intenten és atropellar-te. O sigui, la bici te la pugen a la força. Sí, no, a veure, els de Plana els coneixem, no? Entenem que hi ha d'haver infraestructura que sigui segura, confortable i que comunqui l'equitat. Sobretot campanyes, però sisplau, campanyes dirigides als cotxes. Una,
traguem cotxes, fora cotxes. Si hem de reduir la modalitat de cotxe, és molt fàcil. Es treuen els cotxes, ja està. Si no hi ha cotxes, la gent no va amb cotxe. Perquè si no, el que fem és la gent de... O sigui, traguem els cotxes, ja està. I les campanyes dirigides als cotxes. O sigui, expliquem a la gent el car que és anar amb cotxe, el difícil que és anar amb cotxe, el complicat que és anar amb cotxe, el perillós que és anar amb cotxe, no sé què, parlem del dolent que és el cotxe... Si hi ha hagut un munt de gent que ha deixat de fumar, doncs m'importa que deixem el cotxe, o no. Jo, per exemple, fumo i no tinc cotxe. I després una altra qüestió que a mi m'agradarà ser-hi el dia que tota aquesta infraestructura es trobi, que és un ple de buit interlocal, i es trobin les ordenances municipals, cadascuna, no? Pam! Totes es trobin. O sigui, quan tu surtis de Reus, vagis a Tarragona, tot el nostre carrer bici, que ens el faran per la T11, allà, sol, Tarragona. I resulta que a Tarragona la bici s'ha de conduir diferent que a Reus, perquè tenim dues ordenances diferents. A Cambrils no sabem ben bé quina ordenança tenen, i a la Canonja igual no faran una d'entremig. El dia que es trobin totes aquestes ordenances, què fem? Quan passem la línia de terme, ens traiem el casco, ens posem el casco, circulem per la dreta, els carrils són de doble sentit, van un cap aquí i un cap allà, és plataforma única, uau, serà superdivertit. Jo hi vull ser en aquesta reunió. Convideu-me, sisplau. És que, clar, o sigui, estem fent desenvolupament local, a veure, quan un va en cotxe, és igual conduir per Salou, que per Cambrils, que per Barcelona, que per Rió, si me'n cures, no? Aquí no, és diferent. En uns llocs pots anar per vorera de 4 metres, però a l'altre només hi pots anar, en un... serà molt divertit. I això potser també hi hem de pensar, no? Llavors, per nosaltres, la veritat és que per nosaltres l'element estrella i l'infraestructura estrella per desenvolupar això seria la xarxa de camins, perquè entenem que és la que ens dona proximitat al territori, la que ens permet viure al territori, recuperaríem història, és l'element que ens reconeix, no?, amb aquella història de les interaccions humanes, no? La gent, o sigui, recordem que aquesta gent d'aquest poble anaven aquí per aquest altre lloc i cada camí té el seu nom i té la seva història. La seva història explica la ciutat, el poble del veí i el mascle al costat. I així deixaríem de passar pels llocs per anar d'A a B i fer una mobilitat amb més de valor. I després, a mi, insisteixo, perquè jo des del 2018, que estic molt preocupada amb això que li deia al Twitter, que és si podrem construir infraestructura cívica metropolitana. Perquè si no, tots aquests canvis, qui els impulsarà? Els que portem, com i si cam, 13 anys batallant perquè hi hagi canvis als municipis, sembla que ha sigut molt complicat. I si no, si estan darrere, qui promourà que aquest canvi polític, perquè ha de ser polític, vale? Perquè després quedi reflexat en infraestructura, es produeixi. Però tot i així celebrem les iniciatives locals, tant de les administracions locals que estan fent coses i es veuen al mapa com estem avançant, com les iniciatives i els projectes cívics, la massa crítica, el bicibús, la bici solidària, la gent d'Òxid, la gent d'Escamot i tantes altres entitats que hi ha que promouen l'ús de la bicicleta al Camp de Tarragona. I sobretot tots celebrem aquest estudi per el que us he dit al principi, per encertar el valor i per generar aquest espai de trobada que potser, vés a saber, sigui allò on podem començar. Molt bé. Doncs, a veure, una mica continuant amb el que heu dit els dos, no? Hi ha un tema que jo crec que és molt important. Nosaltres com a tema vam participar en un projecte europeu que és School Change, en el qual hem pogut veure de primera mà com és important l'educació viària i l'educació per la mobilitat, perquè a més això genera precisament hàbits, la quotidianitat d'una mobilitat que sigui
per un costat per la bici, però en general aprendre una mobilitat que sigui responsable i que sigui sostenible. I per tant això és, són apostes de segures i de futur. Per tant, important com punt de partida tot el tema del que és a les escoles, l'educació per la mobilitat, sostenible i segura, i incorporar evidentment tot el tema de la bici en aquest àmbit, això és fonamental. I des del punt de vista de quines poden ser les, per d'una manera, les estratègies de futur, evidentment, jo parlaré des del punt de vista de l'ATM, i per tant, com a ATM, el nostre àmbit de responsabilitat està per un costat en el pla director de mobilitat, com us comentava abans, i també en tot el tema del transport públic. Parlaves tu de la intermodalitat. Evidentment, la intermodalitat és bàsica per a aquest tipus de mobilitat que volem construir entre tots. I sí que és veritat que hi ha tota una sèrie de normatives, de regulacions legals que moltes vegades dificulten, però que també és una part important que possiblement hem de posar sobre la taula per veure com han d'ajudar i no impedir. Evidentment, en tot el tema de la intermodalitat hem d'aconseguir, per nosaltres, visió ATM, intermodalitat, bicicleta, transport públic, sense cap mena de dubte. I aquí tenim també un marge de millora. Per una part tenim una sèrie de normatives, perquè una part molt fonamental en el tema del transport públic és la seguretat dels usuaris, i per tant hi ha determinats elements que no poden anar a bord del vehicle perquè poden causar o poden suposar un risc o una inseguretat que s'ha d'evitar, i per tant hem de veure de quina manera ja està regulat, tant en les voreres dels vehicles. Això moltes vegades una cosa és el que ens diu la llei i després una regulació i una altra cosa després el que es fa, però sí que en aquest sentit és un tema important, la intermodalitat. I després, l'altre tema és de que ens hem de plantejar, i jo en això estic molt d'acord amb tu, Esther, ens hem de plantejar que la mobilitat, quan parlem de mobilitat, no és una cosa, no és una definició d'un o una definició o una declaració, és un perquè, és a dir, la mobilitat ha de ser útil per a les persones i per tant ha d'estar a l'escala humana, a l'escala de les persones, per exemple, en el sentit, podem parlar de mobilitat sostenible, de mobilitat segura, saludable, però l'hem de posar precisament perquè sigui útil per a les persones, és a dir, perquè realment compleixi el seu objectiu, i sense cap mena de dubte la mobilitat és un dret de les persones. Per tant, si des d'aquesta perspectiva treballem cap a veure com els diferents elements que tenim al territori, les diferents inquietuds que tenim i quin és aquest futur que volem, sense dubte, el plantejament ha de ser molt més integral. I precisament per tenir en compte que podem abordar també cap a aquest camí actuacions des del punt de vista de les infraestructures, des del disseny de l'espai urbà, que l'espai urbà sense cap mena de dubte ha de tenir la prioritat d'espai per les persones i per la funció que ha de generar dintre de qualsevol territori. I aquest espai urbà és important el disseny no només, espai públic, perdó, és important no només en l'àmbit urbà, sinó des d'una dimensió interurbana i metropolitana, perquè si no, el que fem és tenir fronteres, tu parlaves dels termes, però moltes vegades també fronteres en el sentit de que no tenen una lògica de continuïtat, i això també treu seguretat, treu accessibilitat i treu també potencialitat en el seu ús i en la seva accessibilitat, com dir. No? En tot això, sí, abordem des d'un disseny urbà que sigui o que permeti una circulació que sigui més segura, més confortable i més accessible, això ajudarà a potenciar o a atreure, més que potenciar, atreure a l'ús de la bicicleta. Abans deia que teníem que treballar també en uns itineraris que siguin segurs, però sobretot que siguin continus, és a dir, que tinguin aquest element de permetre, perquè a l'hora de, quan nosaltres volem fer qualsevol tipus de trajecte, el primer que fem, quan per primera vegada hem de decidir per anar d'un lloc a un altre, és veure com anem, i aquest
Per tant, accessibilitat, perquè aquest trajecte que sigui continu, que no tingui interrupcions, que doni facilitats, que sigui amable, que sigui segur, és un element molt important. I després hi ha un altre àmbit, és que per la quotidianitat de la bicicleta, que estem parlant avui específicament de la bicicleta, hem de també d'abordar-lo des de l'element de la feina, és a dir, com des del món laboral, des de les empreses, des dels polígons, des dels diferents elements, s'ha de també prioritzar, potenciar i incentivar l'utilització de la bicicleta en modus sostenibles. Sabeu que la Unió Europea va aprovar una directiva en la qual estableix que a partir de l'any 2027 les empreses han de tenir aparcaments de bicicletes obligatoris i per tant també ens està per d'una manera impulsant. Abans deia, estem en un moment d'oportunitats i de punts de no retorn, perquè hi ha molts elements que conflueixen precisament perquè anem cap a aquest camí. I abans parlava de l'agenda 2030, però també aquesta directiva de la Unió Europea ens indica això. A partir del 2027 les empreses han d'oferir aparcaments per bicicleta. Per tant, també entrar en el món laboral, que jo crec que és un element que moltes vegades no es parla, i que el món de la feina, les empreses, el món laboral, també ha d'una manera aportar per no només facilitar, sinó incentivar i ajudar l'utilització de la bicicleta en aquest àmbit, més enllà de l'utilització quotidiana i també l'utilització quotidiana des del punt de vista turístic, que deies abans tu, i que realment aquí al Camp de Tarragona la importància que té el turisme. Una de les coses que hem vist en aquesta mobilitat quotidiana i els treballs que a la universitat s'han fet sobre el tema turístic és que el camp del turista fa una mobilitat molt sostenible, perquè utilitza molt transport públic, però segurament si té també bicicleta i trajectes i itineraris que siguin accessibles, segurament serà un tipus de turisme que utilitzarà perquè està molt acostumat, sobretot pel turisme que tenim aquí, per les nacionalitats que tenim, que ja a casa seva ja l'utilitza. Per tant, és un àmbit també important en aquest sentit. Potser em repetiré alguna cosa de les que ja s'han dit, però bueno, intentaré. Per començar, jo diria que tenim entre mans l'oportunitat de crear alguna cosa molt singular i molt particular. Perquè seria molt diferent, quan parlem dels debats sobre la bicicleta, que jo ho coneix molt bé, a Barcelona, que vol parlar dels debats sobre la bicicleta, aquí, on tenim uns espais, diríem, fan de corrupció, però deixa d'anar al centre, a les zones perifèriques de les ciutats, que poden ser zones perifèriques industrials, o poden ser zones perifèriques, espais oberts, diguem-ho d'aquesta manera, així, que tenen aquí unes dimensions i unes potencialitats d'ús molt grans. I això penso que ens dona una singularitat molt rellevant, que ens fa que ens hagi de presentar, plantejar que no sigui, primer, no sigui fàcil, que no ens ho puguem copiar de gaires llocs i que, a més, ens permeti ser una mica originals i creatius en aquest aspecte. Des d'aquesta perspectiva, a mi m'agradaria distingir, i aquí em repetiríem algunes coses del que s'ha dit, però m'agradaria distingir entre dues maneres d'enfocar aquesta possible, diríem, això, necessitat de creativitat a l'hora de plantejar-los aquest problema. Una que és la que està relacionada amb dir anem a potenciar el major ús de la bicicleta, que això passaria per temes que s'han dit aquí, no? Increment de la connectivitat o de la continuïtat, de la intermodalitat i aquest tipus de coses que està per aquí, que seria un primer element clau que s'ha vist en les enquestes, que s'ha vist en el debat que tenim ara aquí, com les qüestions que estem plantejant aquí. Hi ha un segon aspecte, que és la de la seguretat tant mentre vas en bicicleta, com quan deixes la bicicleta, com que fas amb la bicicleta, aquest tipus de coses, és un segon element clau. I un tercer, que és el que fa referència a l'amabilitat, a la confortabilitat, al fet de sentir-te bé anant en bicicleta i tot plegat. Aquests serien els elements objectius en relació amb això. Però penso que això és una cosa que no s'ha de dir molt elaborada, però per deixar-la sobre la taula, que també podem plantejar-nos tota aquesta qüestió només en relació a la voluntat i a la vocació d'incrementar l'ús de la bicicleta, sinó
en una reflexió que va una mica més enllà, que és entendre la bicicleta com una eina per a alguna altra cosa, des d'un punt de vista d'allò que ens puguem plantejar com a societat. I aquesta altra cosa està en el que s'ha dit, tampoc no diré res d'això, però potser ho diré d'una manera una mica diferent. Penso que té a veure amb tres, o per mi, amb tres idees que per mi són importants. És a dir, la bicicleta com un element en el camp de Tarragona que el posem en relació amb la identitat. La bicicleta que el posem en relació amb la identitat. Ho has dit, Esther. Ho has dit i jo he pensat molt, no? El tema de la xarxa de camins. El costó de la xarxa de camins, això hem parlat, El tema de la xarxa de camins és un tema per mi fonamental. Un tema que ens permet als locals, als visitants, hi ha algun tros de personals, no? Però aquells que són 500 metres de camí que són veritables enciclopèdies del nostre paisatge. Però no només del paisatge idíl·lic, sinó del paisatge que pots passar directament de veure una instal·lació industrial com les que tenim aquí, a immediatament veure allò, el Ragoncan o qualsevol cosa que estigui així, immediatament veure un camp de cereal amb roselles quan és el moment determinat, i això en 500 metres. I és la nostra identitat. I altres coses, per ser parlant, això és la nostra identitat. És un tema que hi hauríem de reflexionar també això. És a dir, no és només de dir anem a fer, i tu ho deies, no? Anem a fer xarxes perquè la gent vagi en bicicleta i incrementant la bicicleta, sinó anem a fer que això signifiqui alguna cosa. I si ens posem des d'aquest punt de vista, segurament això també pot fer avançar, diríem, en aquesta major potenciació de la bicicleta. És clar que també és veritat que a dia d'avui anar per determinats camins, a part de les pujades i les baixades que deies anteriorment, és un risc extraordinari, perquè bona part d'aquests camins en el nostre entorn estan asfaltats, hi ha molts que estan asfaltats, i les velocitats que agafen els cotxes en aquests camins asfaltats són considerables. Això, podríem parlar d'experiències, però vaja, és un altre poc, tampoc no hi poso ara aquí, però això és una altra qüestió. És el punt que els socis Mossos d'Esquadra fan control dels camins, cosa que no té control de velocitats dels camins. No sé si hi ha això, però no és així. Per tant, primera qüestió, no? Posar això al servei de la identitat, no al servei de la identitat, sinó al servei de la potenciació d'aquesta identitat, i és una cosa que això es pot transmetre també pels turistes, també pel lleure quotidià. Recordo, a Brabant, no? A Holanda, com la xarxa de bicicletes està molt connectada amb determinades maneres d'entendre el patrimoni històric, patrimoni de, no patrimoni monumental d'aquests que surten a tots els d'això, sinó i com hi ha a partir d'aquí, hi ha elements d'interpretació, hi ha elements de visita, hi ha elements de coses que estan així, que està molt orientada a la societat local, que troba en aquest punt això, que els turistes també utilitzen i dona que parlem tant que hem de modificar el model turístic i tal i qual, doncs això seria una cosa que podria anar en aquesta direcció. Per tant, identitat. Ara em faré més veure perquè se comporta molt i per tant, els dos altres elements. Un següent que per mi penso que és molt important és el de la inclusivitat. És a dir, pensar en la bicicleta com una eina per la inclusivitat. I des d'aquest punt de vista, jo ara parlaré poc, però per això, ja potser ho coneixeu, no? Però hi ha aquesta organització que es diu 880 Cities. 80 cities, que per mi és un, més enllà del que fan directament, però només el propi concepte, i penso que ja és molt interessant. 80 cities, és a dir, anem a fer ciutats que siguin inclusives de tal manera que un nen o una nena de 8 anys pugui viure plenament la ciutat amb el seu avi o àvia de 80 anys, sense que tingui cap risc, sense que tingui cap tipus de cosa. Incorporem això en aquest concepte, podríem parlar molt, entreu a qualsevol web i podreu veure perfectament, no? Penso que anant en aquesta direcció, penso que seria interessant. La bicicleta com un element, com una eina per fer que això vagi en aquesta direcció. I el tercer aspecte és l'aspecte de l'urbanitat. L'urbanitat en un sentit, segur que vosaltres, que en parlàvem abans anteriorment, l'urbanitat, entenem que l'urbanitat és una realitat complexa, tant des del punt de vista de la vivència de les persones com dels resultats materials que genera l'urbanitat. No? I això s'ha dit, no? Bueno,
moment s'ha dit, a Cambrils o a Salou, els carrils bicicletes són fets servir majoritàriament per visitants. Segurament, és així, en determinades èpoques de l'any. Però, i llanço per si algú vol fer més estudis, per tant, doncs, també finançar-los aquests estudis, no? M'agradaria veure, i això és una hipòtesi que llanço, com per exemple determinades escoles de Salou o de Cambrils, l'ús que fan els seus nens de la bicicleta per anar a l'escola, tenint en compte que a més a més ara hi ha la competència del patinet, que és un altre tema que d'això, és bastant superior a l'ús que fan en altres entorns, fins i tot usos intermunicipals, és a dir, de Cambrils a Salou, de Salou a Cambrils, usos intermunicipals. És una hipòtesi que llanço, és una cosa que simplement jo l'observo en la meva vida quotidiana, no? Però és curiós veure com hi ha una certa, diríem, intensitat de freqüentació, que això fa, per tant, d'entendre que aquesta complexitat de l'urbà en relació a la bicicleta ens pot aportar sorpresa, ens pot aportar, per tant, coses d'interès, no? O quin és el paper del carril bicicleta en termes de tria a l'hora de decidir on et compres l'habitatge per part de la gent que es pot permetre, o sigui, que et diu la cosa, per part de la gent que es pot permetre això. Per tant, estem entrant en una dinàmica en què la bicicleta forma part de la manera com construïm la ciutat. I aquesta reflexió penso que la podem fer en aquest sentit i no només en sentit invers, no només en sentit d'anem a potenciar la bicicleta, sinó anem a fer que la bicicleta ens faci fer que la ciutat sigui d'una determinada manera. Jo penso que això són qüestions que les podem tenir sobre la taula i són oportunitats que tenim en el sentit de, i potser em repeteixo algunes coses que he dit abans, però en el sentit de plantejar-nos, diríem, en aquesta repte, o en aquesta singularitat, o en aquesta necessitat de ser creatius que tenim aquí, perquè això és diferent d'altres llocs, doncs resulta que podem plantejar-nos, diríem, no només el repte d'incrementar i de millorar la seguretat i totes aquestes coses, sinó de fer servir això per alguna cosa que vagi més enllà, o més ençà, és igual, de com ho mirem, vagi més enllà o més ençà. Evidentment, això significa canvi polític i això significa moltes coses. Significa també que la societat evoluciona, que hi ha una sèrie de gent que esteu picant pedra des de fa molt de temps i que coses que fa uns determinats anys eren bastant impensables, resulta que ara van evolucionar i ho són. Jo recordo un d'aquests municipis de costa, és un investigador jove del nostre grup de recerca al començament dels anys 2000, que vam fer un pla de mobilitat i ens van demanar al grup de recerca que els adjudicessin un pla de mobilitat i entre altres coses van posar uns determinats, diríem, espais ciclables dintre del que seria la xarxa urbana, la xarxa de carrers. En aquell moment la resposta va ser no, això és impossible, perquè perdem places de pas. A dia d'avui, si ara hi anéssim, vol dir que són espais ciclables. Però han passat 20 anys que això és així. I això no s'ha fet tant, i vaig ser el que estava explicant ara, no s'ha fet tant per fomentar l'ús de la bicicleta, si us ha fet per això altre que deia ara mateix, per construir un espai urbà en una major capacitat, diríem, de ser transparent, de ser viscut, de ser d'aquesta urbanitat que feia referència, de cara tant als visitants com als propis residents. Per tant, aquestes són qüestions que penso que podríem anar reflexionant i donar-li un sentit més enllà. I no sé si també hem de fer preguntes. En qualsevol cas, trobo que és una visió una mica d'un sector. Va ser molt interessant que el debat, sobretot com a part de diagnòstic, se centrava molt en les infraestructures i ara hem anat evolucionant quasi cap a la cultura i la sensibilització, és a dir, l'ús d'infraestructures. I he aparegut un element molt important, que és la següent generació. No sé si pensava també en aquests 20 anys que comentaves ara, no? I jo he començat a treballar amb els infants, amb la generació d'aquesta cultura, també, de l'ús de la bicicleta. Nosaltres cada cop que rebem estudiants d'altres universitats el primer que ens pregunten és on és la bicicleta, perquè ells venen amb una mentalitat que bueno, aquestes distàncies són clarament ciclades i per tant els sorprèn moltíssim que no tinguem incorporat en el nostre dia a dia aquesta mobilitat com una opció tan vàlida com qualsevol de les altres.
qüestions que m'han semblat també com molt interessants que han anat apareixent, la qüestió d'aquesta necessitat d'un plantejament integral, és a dir, la bicicleta sí com un element, però un dels molts elements de canvi, amb la necessitat d'integrar aquesta singularitat al camp. No podem replicar models de manera neutral, fins i tot la condició de centre-perifèria, diguem, anunciada fa 100 anys, segurament ha evolucionat, les pròpies nocions i els propis espais, els propis paisatges que s'han transformat no segueixen ara uns patrons tan evidents, i precisament això també genera que els instruments hagin de trobar noves mesures d'acord, que hem tot pagat, i per tant s'ha de ser creatiu. S'ha de ser creatiu per generar aquests espais de mobilitat, de confortabilitat, que siguin mental, no? A part de continus, que siguin segurs, que siguin equitatius, que siguin com l'element de d'alguna manera l'espai públic segurament, l'espai territorial, com a estructurant d'aquesta vida cívica i d'aquesta possibilitat de ser objectiu. I he aparegut com un element que diria que és molt poc nostre, la xarxa de camins, l'element identitari, que ho comenta moltíssimes vegades, la toponímia, el nom, que s'ha anat perdent, la xarxa d'identitat, però que també encara conserven, però aquí conserven com uns nous noms que han arribat, que són noms nacionals, una N230, o una N240, etc. Per tant, d'alguna manera, aquesta revisió des de la creativitat, però no des de la consciència de la singularitat del propi territori. Jo no ho sé, Xavi, si podem obrir el torn de preguntes, a mi em semblaria molt interessant escoltar què te l'hagin a dir. Sí, ara, si no ens tanquen, crec que t'ha quedat el puit. Sí, sí. Però crec que sí que... Ens revisaran. Sí. Hi ha un micro per aquí. Un micro per aquí. Bona tarda. Vale, lo primero, gracias por la feina feta, a aquest grup, Xavi i companyia, i a les ponents. Jo que el que em venia al cap quan escoltava aquestes, no, intervencions vostres, que en general les sentit opinions bastant positives, o bastant de satisfacció, per la feina feta, pel camí recorregut, per l'estat de la qüestió al nostre territori, i excepte alguna píndola de l'Ester, que no podia faltar. Però jo venia a donar una mica de contrapunt en aquest sentit, no? Perquè he sentit fins i tot que, com que hi ha una unanimitat bastant clara en cap on ha d'evolucionar el territori, cap on ha d'evolucionar la mobilitat, i no ho comparteixo gaire, o sigui, crec que els que estem aquí, o molts dels que estem aquí, sí que ho podem compartir i ho veiem molt clar i portem lluita per això 10 anys, o visitant 13 ja, no? Però que crec que en termes majoritaris hi ha molts espais on això no està gens clar encara, no? I des de l'activisme, no? Per exemple, podem trobar exemples com Visicam té els seus problemes per trobar relleu i gent que s'assumia a l'entitat i que assumia l'activisme provincial al territori. Veiem com aquí a Tarragona la massa crítica té molts problemes per ser un número de gent més o menys digne perquè tingui sentit fer una massa crítica i costa molt que s'incorpori nova gent. Veiem com a nivell d'administracions i de polítiques públiques a València, fins i tot aquesta setmana passada, van aturar la massa crítica i se'n van portar un detingut perquè deien que obstaculitzaven el trànsit. A Sant Cugat, una de les primeres accions que ha fet l'alcalde que acaba d'entrar és retirar unes pilones que protegien un camí de bici, un carrer bici segregat. Aquí a Tarragona, el nou alcalde ha dit que el que farà respecte als carrers bici serà reavaluar-los i analitzar si s'han de mantenir o es pot eliminar algun. Llavors, clar, doncs tot això doncs em fa pensar que aquesta batalla per aquesta visió unànime o visió clara de cap on ha d'anar la mobilitat i el model de mobilitat és una batalla que no està gens guanyada encara, no? I que potser alguns reductors, algunes bombolles sí que ho tenim molt clar, però en termes majoritaris crec que no està gens guanyada, perquè fins i tot si analitzem les polítiques, més enllà dels discursos, no? Les polítiques públiques que s'han fet aquí a Tarragona a nivell local, no? En aquests últims 4 anys que hem tingut un govern que afortunadament feia bandera de la bici, de la mobilitat sostenible i que havia de transformar la ciutat en aquest sentit, han passat 4 anys i crec que no podem dir que hi hagi hagut un canvi, una transformació de la ciutat, no? Hem fet la ciutat 30, que això era una directiva europea, per tant, tampoc és
Això està molt bé, però tampoc és res extraordinari. S'ha fet el carril educatiu, és veritat, però era una iniciativa de la universitat que portava reclamant-la una dècada, vull dir que tampoc és una política molt trencadora en aquest sentit. S'ha fet el mini carril bici de Pere Martell, que està mal fet, és vidre funcional i és estret. Vull dir, no sé, que si analitzem fredament les transformacions reals i tangibles que s'han fet, trobo que hi ha molt de camí per córrer, no? I res, volia deixar aquest apunt, no? Que també sí que potser m'ha semblat com un discurs com potser un pèl massa triomfalista o satisfactori respecte a l'estat de la qüestió, i crec que hi ha molta feina per fer, i que el camí passa per el meló que s'està obrint avui, que ha dit el Saló, que ell l'està, que és, crec, unir forces, unir visions i crear estructures de treball entre acadèmia, empresa, activisme, no? Que ens ajudin a fer moure l'administració, que al final és qui pot fer els grans canvis. No? I ja està, deixo aquí. Gràcies. Si es pot dir una cosa, els pals senyalitzant tots els autobusos que estaven al mig del carril bici, segueixen. 5 anys després van motivar el tuit que va fer que tinguéssim aquesta conversa, segueixen allà. No vol llistar tot. Podria a l'hora de plantejar que realment no estem tan bé, els pals segueixen allà. No vull dir que el tuit hagués de motivar que traguessin els pals, no vull dir pas això, però és que és una evidència aclaparadora, que ja no pot ser, però això ja és una altra cosa. Ho dic per reforçar el que estàs dient. Jo no voldria posar paraules, només crec que les imatges de fons anaven explicant precisament també com aquesta dificultat, és a dir, com que tot tenim els números, potser diguem, amb una voluntat positivista, però la imatge va demostrar també espais de fricció, temes no resolts, comunitats evidents, totes aquestes alertes que anava d'alguna manera anunciant l'Esther, que em sembla que és molt important ser atents a aquestes disfuncions del territori i de la infraestructura de la bicicleta com a corredor. Jo volia afegir, estic al final com a repartidor del micro, però sí que volia afegir, gràcies pel comentari, Pedro, que potser el tema polític és un tema que la publicació tampoc la vol abordar i és una aproximació potser més neutra en el sentit de les evidències i del que existeix i que no existeix, però sí que és veritat que al final tot acaba al mateix lloc, que és en la política. I no dic la política en majúscules, no en el politiquet, sinó en la política en el sentit de quines prioritats tenim doncs, per a la nostra societat. No? Al final hi ha solucions tècniques, hi ha debats tècnics en pla de tal, però tot amaga un debat de fons que és què volem per al nostre espai públic, què volem per a la nostra ciutat. I tens tota la raó que moltes vegades en aquests fòrums ja ens coneixem tots, estem els de sempre, i potser cal diguem, el que no hi és, no? Que seria diguem, aquelles persones que no tenen. Jo volia comentar respecte a... És que fa molta calor, i aquí, o sigui, com que hi ha aire condicionat, ens hem vingut amunt, saps, amb la fresqueta, llavors ens hem posat tots més positius. Respecte al que deies dels pals, vaig posar un exemple de dir, a veure, he comentat abans que la infraestructura no deixava de ser la concreció de les polítiques, i perquè som una idea d'on està el tema de la bicicleta amb l'agenda política, jo només voldria, no sé si passa a Tarragona, però a Reus passa, vale? I és que cada vegada que hi ha eleccions, les coses aquestes on pengen els cartells, que van tots els partits polítics a penjar els cartells, ens els posen al damunt dels carrils bici. És a dir, aquí és on està el tema de la bici en l'agenda política. Que hi ha un carril bici i no el veuen. I van tots allà a penjar el cartell i a ningú se li ha pogut dir treu això d'aquí, que això és un lloc per on han de passar les bicis. No? I aquí estem, que no ho veuen per allò. Si tenim temps per una pregunta més, perquè des de fora ens tenim que ja han de tancar. Per tant, no sé si algú té algun comentari, alguna pregunta, el més concreta possible, a favor del temps. Si us sembla, però que estic al final.
ho deixem aquí, agrair-vos a tots i a totes un cop més doncs, l'interès en l'acte i en la publicació. Repetir, com agrair també els ponents de la taula rodona, l'equip del projecte de recerca i els col·laboradors de la publicació. I repetir això un cop més, doncs, que tindreu el llibre disponible online i també el major nombre possible de biblioteques públiques per al seu consult i accés. Moltíssimes gràcies a tots per estar aquí i quedem a la vostra disposició.